Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Ha passat el que tots ens temíem i la imatge d'avui, d'aquesta matinada, més ben dit, és aquesta que esteu veient. Sí, tres joves que estaven empenyent l'estàtua Franco, que finalment, pam, cau a terra. Han estat aquests tres joves, com dèiem, a cara descoberta, que aquí davant mateix del Born Centre Cultural han partit en dos l'estàtua de Franco, aquesta estàtua tan polèmica. Al final l'Ajuntament l'ha retirat un cop vist que no agradava la seva presència ni com a denúncia de la impunitat del franquisme. Serà el primer tema que parlarem amb la nostra sobretaula, avui amb Manel Cuyàs, Chantal Llavina, el pare Manel, Christoph Haramsa i Jordi Creus. Bona tarda a tots, benvinguts. El pare Manel també tindrà l'oportunitat d'explicar-nos com serà la gala solidària que un any més celebreu a la sala Ludegas. Això serà dimecres que ve, pare Manel. 26, de seguida sí. En parlarem. I també és amb nosaltres en Jordi Creus, que té moltes ganes d'explicar-nos aquesta gran final culinària a la que s'ha arribat entre l'escudella i el pan tomàquet, aquest concurs que heu fet, sí, i que sí, finalment tenim aquests dos plats tan nostres, tan catalans, i que han quedat finalistes. És un concurs que es va començar amb 20 plats molt emblemàtics de la gastronomia catalana i que al final, a base d'eliminatòries, doncs hem quedat amb els dos que estan disputant ara el triomf. Molt bé. Doncs escolta, els nostres col·laboradors de Sobretaula ja podeu anar pensant per qui voteu i després aquí hi haurà uns quants cara a cares interessants. Però comencem pel que dèiem, estàtua de Franco, aquesta performance que hem viscut i que hem estat tota la setmana pendents de què passava, si li tiraven ous, si li posaven, doncs ja veieu, una nina inflable. Després li van llançar pintura blanca, després l'estelada, es va començar a embrutar ja de diferents maneres, li van pintar els llavis, fins que, pam, aquesta matinada, el que vèiem, l'han llançat a terra. Bé, no sé com heu viscut vosaltres tota aquesta polèmica, si consideràveu que realment era un reclam per poder visitar aquesta exposició, que està sent un èxit, això sí, ha estat un autèntic reclam, però també un niu de polèmica. A veure, Christoph. 4 dies d'un gran happening. Yo pienso que esta fue la reacción de catalanes justa a una muestra que a mí personalmente ha molestado. En realidad, reacciones de estos jóvenes me parece que han corregido un gran error. Y aquí no se puede hablar de actos de vandalismo. Aquí fue como se organizar un happening no violento para contestar algo que debería estar por la tierra. Y no es solamente problema de presencia de símbolos franquistas en espacio urbano. Es problema de presencia de franquismo en una sociedad, en un Estado, en un sistema que casi es de un régimen que no se ha librado aún del delito de un franquismo. Yo ayer no estaba delante del Born, pero jamás no pondría allí esta estatua, conociendo, estoy aquí solamente un año, conociendo qué significa Born para gran historia catalana. Yo estaba delante del Parlamento de Cataluña, con todo el pueblo catalano que tenía la concentración en defensa de Carme Forcadell. Y gritábamos todos somos forcadells, porque en realidad tenemos un sistema que se comporta como sistema franquista. Tenemos un sistema que asusta, un sistema que quiere juzgar las personas, pero en realidad juzgando forcadells, juzgando más, juzgando Rigau o Ortega, se juzga una nación, se juzgan nosotros, los catalanes. Entonces, la destrucción ayer de estatua ecuestre del divino Francisco Franco fue un coronamiento justo de un happening. Yo estoy un poco triste porque yo tenía ya en estos 4 días una idea de continuación de happening. Yo ya, como cura quería poner también algo. Me han imposibilitado los jóvenes que han destruido. ¿Pero qué andabas a posar? ¿Qué andabas a posar? Yo quería poner en un happening, no como provocación, sino como ocasión de una discusión, una mitria, porque no hemos aún razonado suficientemente sobre la relación entre la Iglesia Católica y franquismo.
Hoy tenemos un sistema de Estado que continúa a funcionar como, como franquismo. Es la historia de un ministro católico, Fernández Díaz. Uh-huh. Es como, como una conexión con estos viejos tiempos. Uh-huh. Pero hemos olvidado de pedir perdón por parte de la Iglesia. Entonces, una mitria que, lo siento, no podré poner, no, la estatua no existe más. Para reflexionar. Jordi, que t'estaves escoltant atentament, sí? El Christoph, com el pare Manel, que també tinc ganes d'escoltar-lo, que va fent una... Home, em sembla el que ha dit ell molt encertat, o sigui que la, ja no ho podrem fer perquè ja no hi haurà l'estàtua, però m'hauria semblat molt, molt, molt encertat. Jo el que, en relació al que deies tu al començament, és que sembla que tothom sabia ja que això acabaria així, no? I la meva... Des del Comissariat de Memòria de l'Ajuntament de Barcelona, sí, es deia, ostres, tingueu paciència, no critiqueu abans de veure l'exposició. Jo he anat a veure l'exposició i la meva pregunta és, valia la pena muntar tot aquest sideral per l'exposició que després hi ha al Born, que és una exposició molt senzilla, molt simple, per dir-ho d'alguna manera vehement. Uh-huh. És a dir, valia la pena que els demòcrates es barallessin entre ells, que inclús entre l'esquerra antifranquista es llancessin retrets, que la gent de la Michael Mahouser se'ls insultés l'altre dia, que hi hagués determinada gent dels comuns que diguessin que Esquerra Republicana no tenia pedigrí antifranquista, home, quan li van afusellar el president Companys. Valia la pena tot això per una exposició que realment crec que no compleix cap de les expectatives que hi havia? És la meva pregunta. Jo estic d'acord, també crec que l'Ajuntament de Barcelona hauria de fer autocrítica, perquè més que res, en aquesta exposició es condemnen les tortures del franquisme, però el reclam, una estàtua de Franco, amb el que ha significat Franco, és una provocació, i a més haver-ho posat, com dèieu, en un lloc que, el Born, que representa el que representa per l'independentisme. Jo em pregunto, avui ha parlat el segon tinent de l'Ajuntament de Barcelona, Pijarello, no han fet aquesta autocrítica, sí que deien que no han comunicat bé el que volia representar aquesta exposició, però igual que hi ha una figura de Franco, doncs podem haver ficat, m'imagino, una estàtua de tots els torturats per la dictadura franquista. Potser hagués estat un reclam millor que no posar, no?, l'escultura de Franco. Per tant, era una crònica de mort anunciada, Helena. Jo crec que ja es veia venir. Tot el que passava durant tota la setmana, dius, aquesta estàtua... Això no acabarà bé. No acabarà bé, quedarà retirada i ha passat això, no? Realment. Pare Manel. No, poca cosa a afegir, perquè jo estic amb el Christoph, amb el rerefons, però també amb el plantejament que feu, que a mi se m'escapen moltes coses, però potser no feia falta aquesta exposició. Jo el que penso és que el Born com a centre cultural i de com a memorial històric i tot això, es va fer amb una intenció claríssima. I la gent, aquesta intenció claríssima, estiguessin d'acord o no, se la va fer seva. El Born era un, diguem-ne, per exagerar o per posar entre cometes, com una mena de santuari del catalanisme, de la resistència i tot això. Llavors, això canvia, l'Ajuntament canvia, ve una altra gent i aquesta gent... doncs fa un acte, aquí ha sortit la paraula provocar, fa un acte de provocació. O sigui, en el, diguem-ne, santuari del catalanisme, el nacionalisme, etcètera, etcètera, doncs ara hi posarem una escultura de Franco. I la prova de que és una provocació és el que tu dius, creus? És que l'exposició per la qual sembla que sigui un reclam acaba sent una exposició d'un mural d'ESO, d'aquells que posen els nens amb unes fotografies i tot això, que no diu absolutament res ni aporta res. El que es volia fer és posar una estàtua de Franco al carrer. Mm. Per què? Per provocar. I llavors, com que es provoca, doncs la gent... reacciona. Doncs la gent reacciona. O sigui, és l'equació de la provocació-reacció. El que passa és que abans les provocacions les feia el poble, les feien els artistes. Ara no, ara la provocació en fa el poder. I llavors és la gent la que reacciona. Hem capgirat el fet, però... el fet continua igual, la gent reacciona i, per tant, davant d'una indignació... O sigui, la gent s'ha deixat provocar, la gent s'ha sentit provocada i, per tant, ha reaccionat. I l'Ajuntament el que hauria de fer és demanar... no, dir, no, és que no ens hem explicat bé. Molt bé, escolta'm, heu tingut tots els mitjans de comunicació per explicar-vos bé. Heu tingut caps de premsa per explicar-vos bé. Aquí el que passa és... ei, i teniu una altra cosa, la possibilitat de reunir-vos amb l'oposició i pactar si aquesta exposició era polèmica. Però com que s'ha fet a la contra, no s'ha fet a favor d'un discurs en contra del franquisme, sinó en contra. O sigui, ara aquesta exposició la farem en contra de Convergència, d'Esquerra, dels catalanistes, dels de la Barretina, dels del pan tomàquet, dels de l'Escudell i Cardoll, ho farem contra aquests. I per tant, no tenim res a explicar-los. I esclar, com que no pacten, ni consensuen, ni fan res, i tiren pel dret, però el que passa és que com que som molt hàbils,
Ara diran, i jo han començat a dir, que ja entrava dintre dels càlculs, que això era un happening, que això era una acció proposta, i que, per tant, ja era previsible que la gent, i que això és creatiu, i que així la gent ha reaccionat. No era aquesta la seva intenció. No era aquesta la seva intenció, i no s'ho esperaven de cap de la manera, ho diguin com ho diguin. Imaginació al poder, no cal dir que també des que ha caigut i l'han llançat l'estàtua, doncs ha triomfat a Twitter l'etiqueta S'ha matat el Paco, una etiqueta que recordem bé d'aquestes imatges de l'APM. Sí senyor, sí senyor. Hòstia! S'ha matat el Paco! Ho hem vist moltíssimes vegades a l'APM, doncs això ja està triomfant també a Twitter amb aquesta etiqueta S'ha matat el Paco. Nosaltres vam voler anar fins al Born Centre Cultural per veure una mica què opinaven els ciutadans de tota aquesta polèmica, i ens deien això. Saps de què és aquesta estàtua que tenim aquí darrere? No. I have no idea. Sí, teòricament és una de Franco, sense cap. No tens ni idea? No tinc ni idea. Ara mateix estava veient que estava atacada i veig que alguna cosa ha passat. Maybe some modern art. No tinc ni idea, o sigui, és la primera vegada que ho veig. Imagino que tiene que ver con algún tipo de protesta en relación a la independencia o algo así. Tu saps a qui representa aquesta estàtua de darrere? Sí. És l'estàtua eqüestre del general Franco, de Viladomat. Representa el dictador Franco. El Franco. No vull ni dir el nom. El general i assassí Franco. Saps on estava? No, la veritat que no. Ni idea. En Madrid. En el Valle de los Caídos. Santander, potser, o... No sé, la veritat no ho sé. Estava a Montjuïc. Estava en el castell de Montjuïc, en el pati d'armes. Després va estar tancada en un magatzem i ara l'han portat aquí per a us ho disfrute de tots nosaltres. Què li sembla la polèmica? No hi ha polèmica, és una vergonya per la ciutat, una vergonya per Catalunya i una vergonya pels demòcrates d'arreu del món. Em sembla que l'Ajuntament s'ha passat tres pobles, amb tot el respecte. Però no sap ben bé per què està exposada aquí fora? No. Està mal publicitat. L'Ajuntament no va tenir en compte la reacció tan nociva que hi ha hagut, que és lògica. I es pot explicar la història, però no ficar aquí una figura d'aquest magnicida, perquè va ser un genocida més aviat cultural i físic. Yo corría delante de su policía, de los grises. O sea, que con mi edad lo he sufrido y me da vergüenza que esté aquí ahora. Vull dir, l'Ajuntament aquí ha patinat bastant. I és un insult a la intel·ligència, a l'ètica de l'estètica. Entre els entrevistats, Joaquim Roglán, una salutació des d'aquí. Què deies, Manel? Sí. No, a veure, això que aquestes escultures no s'han d'exhibir... A veure, hi ha països que han patit dictadura, que han optat per fer com una mena de parc temàtic, un parc com un parc, i allà hi ha tots aquests monuments que es van haver de retirar, per exemple, dels països comunistes, de l'Stalin, d'en Lenin, de tot això, o de generals i d'això, en comptes de posar-los en un magatzem, doncs habiliten un parc i la gent s'hi passeja i ho veu, no com una... A veure, allò sí que està descontextualitzat, o sigui, això és un parc on hi ha els monuments que en una època determinada es van posar i que hem considerat que s'havien de retirar. Em sembla perfecte. Em sembla que a Hongria això hi ha un parc que diu aquí reunirem aquests d'això, que tots tenim-los tancats en el magatzem, els reunirem. Em sembla molt bé. Però no com a homenatge, sinó com a testimoni artístic, com a testimoni del que sigui. Això em sembla molt bé. Ara, el que no em sembla tan bé és aquesta cosa de dir, no, espontàniament posarem l'escultura de Franco davant del Born, que és allà on hi haurà més ofensa per això. Llavors, si fem això, ni tractem bé l'art, ni tractem bé en Viladomat, ni tractem bé ni en el mateix Franco, ni a res. No se l'ha de tractar bé, però vull dir que no... que tot és gratuït, perquè en realitat totes les provocacions, en el fons, tenen una cosa d'infantilisme. Bé, no sé si us ha sorprès que hi havia molts ciutadans que no sabien què passava amb aquesta polèmica, i aleshores d'aquí vam dir, doncs escolta, doncs encara fem una altra pregunta. Sabeu qui és Francisco Franco? Què sabeu d'ell? Em sabries dir qui és Francisco Franco? Pues un dictador. Un dictador. Va fer la guerra civil, no? La va guanyar i va fer una dictadura. ¿Tú sabes quién fue Francisco Franco? No del todo. No. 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 Solo Francisco de Assisi. Otro Francisco no conozco. Well, he would have been a leader here. Ah, Franco, el dictador. Es un dictador español que fue no muy bueno por España. ¿Sabeu a quin any va instaurar Francisco Franco la dictadura? Hòstia.
Sí, ara no me'n recordo de les dades, però sí, ho he estudiat. No sabes si fue en el siglo XX, en el siglo XIX... No, 19, creo. El siglo XX, diria. El 1917. 40... no, 43 o 40... Ostres, pues no sé. 1930, algo així. Va ser després de la Guerra Civil Espanyola. Saps quan va acabar la Guerra Civil Espanyola? No me'n recordo ara mateix. O 36 o 40... O 40... No, no ho tinc clar, no ho tinc clar. 39? Jo sí que és algo del 49, no em facis dir més, perquè no, la història no és el meu. Sobre el 39? El 1939. 1939. I sabeu quants anys de dictadura franquista vam tenir a Espanya aproximadament? No, I don't know. I think 100 years or something like that. Sí, 7 anys, més de 10. 35 anys, més o menys, uns 40 anys. Fins al 75, que va morir. La gent no ho sap, o què? Bueno, hi ha qui no ho sap. Tu ho saps perquè ho has estudiat o perquè t'ho han explicat? Bueno, suposo les dues coses, no? Sí. És una cosa que està bastant present. Encara hi ha història, t'explica bastant. Bé, en el fons és que sabem dels temes dels que parlem i que ocupen les portades dels informatius i de tants diaris, Jordi. No, jo només m'agradaria afegir una cosa del tema del Born, que crec que posar una estàtua de Franco on s'ha posat només es podia fer amb un consens molt ampli. Ja havent parlat amb tothom, i amb les entitats, i amb els partits, amb tothom. I la sensació que jo tinc és que no s'ha fet, és a dir, que es podria dir que és una alcaldada, però s'ha tirat endavant sense cap mena de consens. És, sens dubte, jo crec que és una provocació, és a dir, el Born és el que és, ho deia abans el Manel Cuyàs, i jo recordo quan una persona amb gran poder ara a l'Ajuntament de Barcelona, després del pacte dels comuns amb el Partit Socialista, va dir no fa massa temps que allò era el Valle de los Caídos de l'independentisme. Sí. No fa massa, un dirigent de la mateixa corda, diguéssim, va dir que ell, la seva memòria històrica era la del Camp de la Bota i la de Montjuïc, del Castell de Montjuïc, i no la del Born, com si poguessis triar entre les coses. Jo crec, a veure, una cosa crec que és demolidora. D'espais per explicar la memòria històrica de la Guerra Civil i el franquisme, a Barcelona en tenim molts. I jo sóc dels que crec que s'ha d'explicar, i molt s'ha d'explicar. Encara que tal com ho estem veient, justament pel que acabem d'escoltar. Tenim el Camp de la Bota, tenim la presó Model, tenim la comissaria de Vila Laietana, tenim el Castell de Montjuïc. Si volguéssim explicar la Barcelona romana, tenim molts espais per explicar la Barcelona romana. La Barcelona medieval, també. La Barcelona moderna dels segles XVII i XVIII, deixant de banda la Guerra de Successió, només tenim el Born. I és un lloc fantàstic, i és un lloc molt interessant, que en pocs llocs d'Europa ho tenen, i no entenc aquesta reacció. Bé, en qualsevol cas, la setmana ha estat distreta i moguda en relació amb l'estàtua de Franco, i ja nosaltres posem la vista en el que pot passar els pròxims dies, concretament diumenge. Ja sabeu que hi ha el Comitè Federal del PSOE per decidir si fan president a Rajoy o no. Si és així, Rajoy seria president d'aquí a 8 dies, això és dissabte 29, en la segona votació del ple d'investidura. Però, atenció! Hi ha un militant, que és l'alcalde de Jun, a Granada, José Antonio Rodríguez, que està recollint milers de firmes per impedir-ho. El tenim ara mateix al telèfon. José Antonio, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Está hablando usted ahora para TV3, le están escuchando miles de catalanes, y me consta que con todas estas firmas que usted está recogiendo, que están viendo también los espectadores, le han llegado muchas firmas de Cataluña. Sí, yo estoy inmensamente agradecido a todos los militantes, a las militantes del Partido Socialista de Cataluña, del PSC, porque efectivamente 8 de cada 10 militantes ya han enviado su firma a Jun, las tengo yo en mi poder, y vamos a llevarlas al Comité Federal. A ver, cuéntenos, José Antonio, ¿para qué son estas firmas exactamente? Esto ha sido un pulso a una serie de gente que se estaba atribuyendo unas competencias que no le competen precisamente, que se llama gestora del PSOE, y que no es precisamente el camino que han elegido los militantes, lo que están haciendo, sino lo que quieren ellos, ¿no? Lo que quieren una serie de varones iluminados del PSOE que no representan a lo que dice la militancia, ¿no? Y ahí está, de alguna forma, todo el proceso, ¿no? Ahí están las firmas de todos los militantes que dicen que no, que quieren votar que no a Rajoy y no lo que están ellos pensando hacer este sábado, que es darle y ponerle una alfombra roja a un presidente del gobierno que no lo merece. ¿Cuántas firmas llevan en estos momentos? Pues están contando. Están hace contando rato, todavía porque no paran de llegar, ¿no? Sí, le hemos enviado hace unos momentos un vídeo de la recogida, no sé si lo tendrán. Sí, lo estamos viendo y es una auténtica locura.
Sí, sí. Porque claro, el recuento no debe ser lento. Sí, de hecho, esa es una de las sacas que han llegado hoy. Y bueno, hay una saca en concreto que es solamente del PSC, o sea, de Barcelona, de Tarragona, sí, de todos los lugares más increíbles de Cataluña, ¿no? Se ha movilizado Cataluña y eso es muy importante. Quiere decir que esa piedrecita que tiramos al centro del estanque para hacer despertar las ranas, los pájaros y todo eso que parecía, sí, que estaba dormido, se ha hecho precisamente en Cataluña. Vale. Oiga, entonces, a ver, ¿cuántas firmas tienen que conseguir, digamos que para frenar esa abstención? Deberíamos de conseguir, según nuestros cálculos, 93.270. Nuestro objetivo es llegar a las 120.000 y hacer que dimita toda la gestora entera, ¿no? Ese es el objetivo que vamos ahora. De hecho, empezamos a crear ya plataformas en cada una de las provincias de España. Sí. Y, por supuesto, también en Cataluña. Y la idea que tenemos es, concretamente, llegar a estas 120.000, presentar 2/3 de la militancia del partido, las firmas, y automáticamente que dimitan y provocar unas primarias donde se elija un secretario general por la militancia, que cuente con el respaldo de gente leal, no como el proceso que ha hecho Susana Díaz, que desde mi tierra ha hecho un acto de lealtad absoluta hacia un secretario general, el primero elegido por la propia militancia, ¿no? Pues que claro, es que además usted está en feudo susanista. Así es, por eso en el vídeo hemos preferido empezar, el que le hemos enviado era un vídeo en el que se ve cómo empiezan a llegar también firmas del propio feudo de Susana Díaz, de su ya propia agrupación, uh-huh, para que ella, porque ella decía que era falso, que desde allí no se enviaban firmas, y curiosamente desde los lugares donde los varones están más comprometidos con la abstención es donde estamos recibiendo también mucha, se levanta la gente contra esa sinrazón, ¿no? Ah, de todos modos, me gustaría que nos aclarara una cosa. Ustedes tienen que ir a ritmo contando estas firmas, porque sí, el Comité Federal es el día 23. Entonces, en el supuesto de que ustedes consiguieran estas firmas antes del domingo, ¿qué pasa, sí, con el Comité Federal? Yo creo que no nos van a hacer mucho caso. Pienso que ellos ya tienen una hoja de ruta. A mí me han informado gente que está en el entorno de Susana Díaz, que se carcajeaban el otro día de nosotros diciendo: si le vamos a aceptar las firmas, le vamos a aceptar las firmas, pero para mí y para todos, urgente no es precisamente mañana, será cuando la urgencia que yo quiera darle, ¿no? Con lo cual, pues estarían de alguna forma consiguiendo ese objetivo, que nos calláramos después a continuación de entregar las firmas y ya está. Por eso hemos dado un paso más, hemos pedido a todas las agrupaciones locales del país que envíen las actas de las asambleas locales, donde en cada acta se vea perfectamente, como está ocurriendo en toda Cataluña, en Valencia, incluso en Cádiz, Sevilla, Granada, Valencia, bueno, en cualquier parte de España, incluso también en Madrid, ¿no?, donde están enviando lugares como de Tomás Gómez, de toda la vida, ahora están enviando las actas con unanimidad en contra de la abstención, ¿no? Y esto le está preocupando mucho porque son las actas, no solo las firmas, las actas de las propias asambleas, ¿no? Es decir, visualizar la oposición que tiene esa abstención dentro del mismo PSOE, porque hay una auténtica bronca, ¿eh? Claro. Pero no es que haya dos PSOEs dentro del PSOE, no. Es una lucha entre los de abajo, ¿no?, que sí, son los militantes de toda la vida, y una serie de señoritos y señoritas que se han creído y se han arrogado el poder de un partido que no precisamente lo creamos para facilitar a los partidos de la derecha conservadora, sino precisamente para hacer mínimo de centroizquierda, ¿no? Y entonces ahora es la primera vez que, de alguna forma, hemos conseguido una revolución dentro del propio PSOE para devolver al PSOE la verdadera historia tradicional de toda la vida, que era para lo que se fundó, ¿no? Y ahí, pues, ya digo que de verdad Cataluña ha jugado un papel financiero muy importante, porque las primarias han ayudado mucho. Estas primarias, las que Miquel Iceta y Núria Parlón han participado, han servido precisamente para demostrar que efectivamente se pueden hacer las cosas bien. ¿Qué le han dicho Núria Parlón, Núria Marín, Miquel Iceta? ¿Ha hablado con ellos? Con Miquel Iceta hablé por teléfono y me gustó mucho cuando me dijo que él creía firmemente en consultar a la militancia y sobre todo pues el proceso que estaba llevando, que lo está llevando con mucha dignidad, de decir que el PSC va a votar que no, diga lo que diga el Comité Federal del PSOE. Eso no solamente va a ser el PSC quien lo diga, sino va a tener todo el apoyo de la militancia prácticamente, y se van a quedar solos los que estén en aquel Comité Federal, solos, absolutamente solos. O sea que se avecina un Comité Federal para el domingo movidito también, ¿eh? Bueno, va a ser vergonzoso para quienes voten la abstención, ¿no?
va a ser vergonzoso porque no será el momento lo que van a vivir, sino va a ser algo histórico para ellos, va a ser un proceso de votación vergonzosa para la historia, ¿no? Y eso va a definir lo que va a ser el antes y el después del nuevo proceso del PSOE. Ya, pero veo por lo que nos ha contado que usted ve más esta iniciativa de la recogida de firmas como un proyecto más a un largo plazo, que no llegarán a tiempo de evitar esa abstención, ¿no, alcalde? Sí, estoy casi convencido de que no lo van a propiciar, porque ya ellos tienen su hoja de ruta hecha. Ya lo tienen claro, sí. Sí, claro, pero ojo que no va a salir gratis para ellos, ¿no? Va a ser su tumba, la tumba de la gestora y la tumba de quien han propiciado, prefiero la tumba política, por supuesto, y no van a ser los militantes, no voy a ser yo quien lo diga, van a ser los militantes quien muevan la ficha, porque después hay que hacer los procesos de elección de comité Congreso Federal, Congresos Regionales, Provinciales, Municipales, Locales, y eso va a cambiar todo el escenario del país y habrá otro tipo de gente que no se plegará a ese tipo de cosas. Muy bien, alcalde José Antonio Rodríguez, alcalde de Jun, muchísimas gracias por atender la llamada de divendres. Ha estado un placer poderle escuchar y entender qué pasaba con esta recogida de firmes, perquè ja feia dies que anava sonant, que s'anaven recollint firmes i firmes i firmes, però no sabíem què acabaria passant si s'aconseguirien aquestes 90.000 que eren necessàries. Bé, doncs ja tenim una idea. Es preveu un comitè federal aquest diumenge complicadet, i ja veurem què passarà amb això de l'abstenció, que sembla, pel que ha dit, que està dat i beneït per a Manel. I ara el miro a vostè perquè tenim ganes de que ens expliqui la festa de dimecres. Sí, ja fa anys que, gràcies a la iniciativa i a la generositat de l'UDGAS, del FEDE i dels FRIENS, tornem a fer una festa, que és una trobada d'amics per riure i ballar, que és el que hem de fer a la vida. No? Potser ho fem massa poc, no, pare Manel? Bueno, jo ho recomano sempre als que es venen a confessar amb mi, que ballin i que riguin. Encara hi ha molta gent que es confessa? No. Pràcticament ningú? Ningú, a més, jo els hi prohibeixo que em diguin els pecats. D'acord. Escolti, explica'ns una mica què es viurà en aquesta gala, qui n'hi anirà, qui actua... Sí, home. Ve el Paco de la Fórmula Quinto, el Toni Muc, la incombustible també Mònica Green, que aquesta sempre palma també. Sí. Sí, llavors també els Blues Brothers. I animarà la festa el Francesc Manent, que era també íntim amic del Flavià i del conjunt del Friends Group que organitza, i la Brigitte Lamour, que és una trans genial. Estem veient en Carles Flavià, hi haurà un homenatge també en Carles Flavià. Sí, perquè ell està... Bueno, ha sigut el meu director espiritual i l'ànima de la festa. Durant molts anys i tant. Durant molts anys. Llavors, sí. I la gent que hi vol participar, pare Manel, què ha de fer? Home, vull dir, hi haurà entrades a la porta, però sí, hi ha una llista de reserva. No crec que tinguem overbooking ni que sortim per la tele, però... Però cada any surten per la tele, eh? Sí. I molta gent que hi va, eh? Sí, sí. Cosa que celebrem moltíssim. Home, si després de molestar tanta gent no omplo, no? Està clar que no molestes i està clar que el poder de convocatòria és molt gran. Bé, gràcies per acompanyar-nos. Continua amb nosaltres a la taula perquè em sembla que també t'agrada el pa amb tomàquet, l'escudella... Tu què triaries? I que passi, sisplau, el Josep Socarrats, que és el director de la revista Cuina. Gràcies també per afegir-te a la sobretaula de divendres. Pare Manel, deies, què tries? No poden ser dos primers? Home, ets eco. Ets d'aquest, dels d'execo? Sí? Estan molt empatats. Hauria de passar com el congrés de la CUP, no? L'assemblea de la CUP, que van empatar, hauria de ser així, no? Difícil, això. Estan molt empatats, però nosaltres aquí voldríem viure un cert desempat, perquè, a veure, volem sentir opinions diferents, i segur que entre els dos, al final ens decantaríem per un o per l'altre, encara que ens agradin els dos, perquè, Cristof, tu que vens de fora i que ara ets ja tan català, a veure, què tries? Bueno, jo... pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet. Cada matí esmorzo pa amb tomàquet. Però. Amb oli, molt oli. Sí. D'oli. De dónde? De Lleida. De Lleida. Claramente. A veure, expliqueu una mica com ha funcionat aquest concurs i com estan les coses ara mateix. Doncs mira, com que aquest any Catalunya té el títol de Regió Europea de la Gastronomia, doncs a la revista Cuina ja hem volgut aportar alguna acció molt popular, perquè
màxim de gent se n'assabentés i digués la seva, no? I ens hem preguntat, i no som els primers a preguntar-nos-ho, quin era el millor, pels catalans, el plat favorit, no?, de tots. I hem trobat el sistema de fer-ho, que la gent votés per internet, que ens fes arribar les seves opinions. Mira, el corpus del patrimoni culinari català, que per entendre'n seria el diccionari oficial de les receptes catalanes, té 1.636 receptes. Clar, triar-ne una de les 1.636 ens va obligar a fer primer unes prèvies seleccions, fins que amb un comitè que hi havia Antoni Massaners de la Fundació Alícia, la Carme Ruscalleda, xef reconegudíssima... Col·laborador vostre, exacte. En Pep Palau, de Fòrum Gastronòmic, i jo mateix, vam triar 20 plats finalistes. I durant 5 setmanes la gent els ha anat votant. I hem anat fent eliminatòries i ara és l'últim cap de setmana que es pot votar i n'han quedat aquests dos. Diguem que l'antepenúltim quin era? L'antepenúltim eren els canelons. Canelons, home, és que els canelons també són molt típics de Catalunya. I darrere els canelons el fricandó. El fricandó. A veure, doncs què opineu? Som-hi, va. Manel, Xantac, encara no us heu... Jordi. Jo haig de triar... Home, una mica defensar un dels... Jo trio l'escudella de Cardoll, encara que de la llista aquesta potser en triaria d'altres. Però bueno, com que només n'hi ha dos i només en queden dos... El poble ha votat aquests. Sí, sí, doncs jo triaria. Perquè el pa amb tomàquet té trampa. El pa amb tomàquet, aquí, clar, ens el presenteu amb pernil. I, clar, el pa amb tomàquet necessita un complement. Jo no sé... No sé, tu com el menges per esmorzar el pa amb tomàquet? Molt d'oli ja ho hem entès. No, no. Però hi deu haver una altra cosa, no? Bueno, doncs ja està. Llavors és pa amb tomàquet amb pernil, pa amb tomàquet amb llonganissa, pa amb tomàquet amb, no sé, amb sardines, pa amb tomàquet... O sigui, necessito un complement, perquè el pa amb tomàquet és un... Ho és un complement. En canvi, l'escudella de Cardolla és un plat complet, i no solament complet, sinó completíssim, perquè és primer plat i segon plat. I únic, plat únic. I plat únic, exacte. Escolta, deixa'm recordar abans, Xantal, que tenim dues etiquetes en les que vosaltres també podeu dir-hi la vostra sobre el pa amb tomàquet o l'escudella. Podeu anar votant. Nosaltres anirem recollint també les vostres opinions. El hashtag pa amb tomàquet divendres i també l'etiqueta escudella divendres. O sigui que aneu votant i també... Tenim ganes d'escoltar les vostres opinions. Deies, Xantal. Em quedo amb l'etiqueta llarga, és llarga, eh? Pa amb tomàquet en divendres, a Twitter, que no acaben només 140 caràcters. Per tant, pa amb tomàquet en divendres, per què? Perquè jo crec que l'escudella, tot i que m'encanta l'escudella de la meva àvia o de la meva mare, el pa amb tomàquet és un plat català que ens representa internacionalment. Nosaltres podem anar al Japó i podem menjar pa amb tomàquet, podem anar als Estats Units i menjar pa amb tomàquet. En canvi, l'escudella no tant, també perquè és un plat econòmic, està a l'abast de totes les economies, i a més, jo crec que la història del pa amb tomàquet, que es va inventar ja que tenien tomàquets sobrants, i a vegades quan el pa està sec, Helena, el millor que pots fer és posar una mica de pa amb tomàquet i oli... I això queda dissimulat. I ja es refà. I jo crec que és un símbol de la nostra cultura molt internacional, i per tant voto un 10 pel pa amb tomàquet, que m'encanta amb tot, amb pernil, amb anxoves, de l'escala, amb tot el que sigui possible. A veure, Christoph, deia jo... Bueno, jo voto pa amb tomàquet. També perquè escudella és plat que como a casa catalana, d'hivern, pa amb tomàquet acompanya tot l'any. Jordi. Jo ho sento, jo m'inclino per l'escudella, tot i que m'agrada molt. Amb tomata, com diem al Pallars, m'agrada molt, però m'inclino per l'escudella, tot i que dels 20 plats que va triar el Josep i la resta de jurats, jo, el meu favorit, són els fideus a la cassola, que és la pasta catalana. És la pasta catalana, ara sembla que no està tan de moda, i l'hem de posar de moda com sigui. Sí, senyor, estic molt d'acord, molt d'acord. Amb costella, eh? Amb costella, sí, sí. Deies, Christoph, que l'havies provat el pa amb tomàquet feia quant temps? Quina va ser la primera vegada que vas provar el pa amb tomàquet? Perquè jo entenc que algú que ve de fora, que mai ha tastat el pa amb tomàquet, el primer dia que li presenten un pa amb tomàquet, potser se sorprèn. Jo una vegada que vaig compartir un pa amb tomàquet amb gent d'Alemanya, concretament, es pensaven que havia posat com una fruita a sobre. I no entenien què era allò. I en el teu cas... No, jo t'ho dic. Venint ja des d'Itàlia... Tomàquet és un fruit de cada dia, entonces no sea tan sorprendido. És molt xulo descobrir en hoteles pa de tomàquet. Per què? Què passa als hotels? És perquè se senta a casa catalana. Quan uno puede gustar esta cosa tan simple, tan quotidiana,
y al mismo tiempo es todo un rito, al menos ya como veo con mi compañero, con mi partner, dividir tomate, trabajar juntos, es un empezar el día con la condivisión. També és cert que l'escudella de Cardolla és comú a moltes cultures, amb variacions. Sí, el cocido madrileño. Tot, exacte, el potofè. Mundialment, no? Tot arreu tenir una olla. Una olla gran, amb aigua bullent, i posar-hi el que tens a l'abast. Per tant, no és tan sorprenent. Bé, doncs a Catalunya hi ha un potall que es fa d'aquesta manera. I el pa amb tomàquet, en canvi, és únic. Això també és veritat. Tan únic que sembla molt senzill, que quan la gent ho tasta, la gent ve de l'estranger, oh, mira, pa amb tomàquet, quan arribi a casa, a Alemanya, a França, ho faré. I no ho faran mai, perquè ni trobaran el tomàquet, ni trobaran el pa, ni trobaran l'estona, ni els hi quedarà com aquí, ni l'oli. I, per tant, efectivament, és una cosa d'això que ara en diuen de proximitat. Es fa aquí o no es fa enlloc més. De tota manera, en el que és el món pa amb tomàquet i el món escudella, diguem que tots suposo que tenim les nostres com manies, no? És a dir, quin tipus de pa ens agrada per fer el pa amb tomàquet? I com ha de ser aquell pa? Ha d'estar torrat? No ha d'estar torrat? Ens agrada passar-li un all? Ens agrada, com deia la Chantal, potser fins i tot aprofitar un pa de fa unes hores o de fa ja un dia i poder-lo gaudir amb pa amb tomàquet? L'escudella barrejada? Hi ha molts tiquismiquis. Ai, no, això no, l'altre tampoc. A veure, sou dels que us agrada servir-vos vosaltres l'escudella i triar el que voleu, o que us serveixin perquè us agrada tot? Al Nadal l'escudella és, no? T'arriba primer els galets amb el brou i després amb una safata tens la pilota, la careta, si hi ha algun... la patata, els cigrons, no? Tot el que l'acompanya, que heu dit, això és primer i segon plat, però si ho fem bé, després ve el capó farcit. M'entens? Vull dir que això és per Nadal. Però tinc la sensació que agrada tant l'escudella per Nadal que fins i tot anem repetint fins que ja no podem més i cada any passa el mateix. Ara arriba el capó, homes! Però estem dient molt això de l'escudella per Nadal. Abans en Cristof ha dit i és un plat d'hivern i tal, però el Cristof potser no sap que els pagesos el mes d'agost a Catalunya menjaven escudella diàriament. O sigui, era el plat a muntanya i a tot el país. És un plat estrella. És cert que ara a l'estiu, diguem que... Tenim una altra cultura de temperatura, potser. Sí, sí, sí. En el sentit del pa amb tomàquet, que per cert, m'estan comentant ara la Gemma des de control, que el pa amb tomàquet estaria guanyant a l'escudella entre els nostres espectadors. Teniu alguna mania a l'hora de fer el pa amb tomàquet? Que dius, aquell pa m'agrada més que l'altre? Pa de pagès, aquest és un pa de pagès, pa que tingui més molla, pa que tingui menys molla, no ho sé. Jo crec que ha de ser un pa de pagès, i a mi no em molesta gens, sinó que m'agrada fins i tot que sigui del dia abans el pa, perquè crec que li... Si és de pagès... Si és de pagès bo, si és un bon pa... L'endemà pot estar millor i tot, no? Escolta, i aleshores, un cop sapiguem qui ha guanyat, si el pa amb tomàquet o l'escudella, des de la revista ho donareu a conèixer, es farà alguna cosa que... El que volem és, llavors, els restaurants de Catalunya que serveixin aquest plat, doncs disposaran d'un anagrama que els farem arribar, d'una petita placa que diran aquí tenim el plat favorit dels catalans. Què passa? Que si guanya el pa amb tomàquet pot ser tremendo, no? Perquè hi ha moltíssims restaurants. Per tant, ja trobarem el sistema perquè només ho tinguin els que el mereixen de veritat. És a dir, els que fan servir bon pa, els que els suquen el tomàquet i no el pinten, els que fan servir bon oli, o sigui que trobarem uns filtres perquè aquesta plaga només el tingui qui realment faci bon pa amb tomàquet. Si guanya l'escudella, serà el mateix. Hi ha molts restaurants que fan escudella, però indubtablement hi ha més restaurants que fan pa amb tomàquet que no pas escudella. Els dos són dos plats boníssims. De tota manera, t'he de dir que amb la riquesa de la cuina catalana, entre cometes, em sap una mica de greu, perquè l'escudella és anem abocant productes en una olla amb aigua i el pa és agafar sucapà. I aleshores dius, home, amb el que ens ocorrem a nivell gastronòmic aquí a casa nostra, sincerament, tinc la sensació que els dos finalistes, que són boníssims, són molt senzills perquè al final... Sí, abans comentàvem per què la gent ha votat d'aquesta manera. Perquè són els plats més comuns que són el denominador comú del país. Clar, hi ha uns plats que nosaltres podem trobar, però que només el fem
a una comarca determinada, a un sector determinat. L'Olla Aranesa, no? Clar, la fan a l'Olla Aran, ningú més la fa. I, per tant, això és molt difícil que la gent ho voti, que ho voti la generalitat de la gent que s'ha convocat perquè voti, no? Llavors, esclar, s'ha acabat reduint els dos plats comuns de gairebé tothom. I encara, perquè l'escudella no la trobaríem pas a tots els territoris de Catalunya. En canvi, el pa amb tomàquet sí. I més enllà, també, més enllà de Catalunya. El comencem a trobar, ja, és el que guanya. El tercer quin va ser el més votat? Perquè és el canelons. Els canelons, clar. Perquè també hauria de ser canelons que neix de l'escudella, també, perquè quan et sobren... És un plat molt més recent que aquests dos. Bé, el pa amb tomàquet ja és bastant recent, perquè va haver d'anar Cristòfol Colom a Amèrica i portar tomàquets aquí. Al cap de dos segles vam descobrir que els podíem sucar i fer això, no? Perquè com neix el pa amb tomàquet? Expliquem una miqueta. Home, el pa amb tomàquet, hi havia a Catalunya, a tota la Mediterrània, la tradició del pa amb oli i sal. Hi ha molta gent que ho segueix menjant. No, sí. Si l'oli és bon i el pa és bo, no et cal massa cosa més, no? Llavors algú va tenir l'acudit de sucar-hi... Sí, i amb sucre, pa amb oli i sucre. Home, sucre, exquisit, també, sí, senyor. I llavors algú va tenir l'acudit, que potser és això, podia ser que tingués un pa massa sec, massa eixut, i que amb el tomàquet el podia salvar, i llavors doncs, va trobar aquesta recepta, aquesta fórmula tan senzilla i eficaç. Va ser tan important que fins i tot s'ha desenvolupat una varietat de tomàquet gairebé pròpia. Una exclusiva per fer el pa amb tomàquet. Els tomacons o tomàquets de penjar, o el meu poble en diuen xulitos. Que és un xulitos, nom, mira tu. Al voltant de Montserrat en diuen xulitos. Ah, molt bé. Doncs... I l'escudella? I l'escudella sí que és una cosa gairebé més antropològica, és el que dèiem. Són poques les cultures gastronòmiques, segur que a Polònia teniu també una escudella semblant, però amb els ingredients, amb els productes que tingueu allà. Per tant, estem a la Mediterrània, quina carn teníem aquí? Porc, que era la carn fàcil de criar, que a l'edat mitjana era la carn més general, i encara ara, no? Doncs teníem el porc, teníem les verdures del nostre hort, i una mica el que són els galets sí que els italians ens els van incorporar al cap del temps. Ara, el cert, com deia abans la Chantal, és que els dos plats porten la cultura de l'aprofitament intrínsec, no?, amb ells, perquè el pa amb tomàquet podem aprofitar el pa i l'escudella també, i això és una cultura que també penso que s'hauria d'anar recordant, no?, quan veiem la quantitat de menjar que s'arriba a llançar. Sí, hi ha una cosa que has dit abans, Helena, i és que un dia ho vas oferir a algú que no... algun estranger, i es va sorprendre del que era i que es va pensar que potser era una fruita. Clar, el que tu dius, que primer s'amanir el pa amb oli i que fins que no va venir el tomàquet, per què no ho van provar amb una fruita? Perquè, per exemple, la rosquilleta de la qual parlem ho fa amb maduixes. Fa un pa amb tomàquet amb... Bueno, un pa amb tomàquet, no? Fa un pa amb maduixa. Sí, el tinta amb maduixa. Exacte. I, per tant, es podria haver aprofitat, o sigui, abans el tomàquet o algun altre producte. I, en canvi, no es va fer. Es va haver d'esperar el tomàquet. Sí, que realment també el tomàquet pot dolcejar, però no... No és tan dolç com una maduixa en cap cas. Quan ho sabrem, això, qui ha guanyat? Doncs dilluns que ve. Dilluns que ve, molt bé. O sigui, es pot votar, si ho dic el web, no? Sí, clar. Somgastronomia.cuina.cat. Somgastronomia.cuina.cat. Molt bé. I fins dilluns a les 11 del matí podeu votar un d'aquests dos plats. Som-hi. Estan bastant empatats, vull dir, la cosa està molt emocionant. A veure, ara quan acabi el programa. Els escudellaires versus pantomaquistes estan molt encesos. Escudellaires versus pantomaquistes, això no ho havíem dit encara mai. Molt bé. Pare Manel, que vagi molt bé la gala de dimecres a la sala Ludegas. I nosaltres seguim endavant amb el programa. Gràcies a tots per acompanyar-nos un divendres més. I vosaltres, Espartac, Uri, Marta, què? Pantomaquistes... o escudellers? Exacte, bé, us estàvem seguint, ja veurem com acaben aquestes votacions el dilluns, però nosaltres avui us ho estem preguntant als que sou a casa, si sou més de pa amb tomàquet o d'escudella. De seguida pregunto la vostra opinió, perquè a la Marta ja se li escapava. Oriol, la votació renyida. Deia en Josep Socarrats que en el web oficial d'ells ara està renyit, tenen temps fins dilluns la gent de votar, però nosaltres durant el temps de programa farem, a través de les etiquetes, pa amb tomàquet divendres i escudella divendres, fem el sondeig divendres de com pot acabar aquest concurs, si guanyaran els del pa amb tomàquet o els de l'escudella. Sabeu, Ferran Adrià va apostar pel pa amb tomàquet, Joan Roca, per exemple, per l'escudella, aquí la cosa anirà així. Hauríem de dir que no cal ser hater de l'altre per votar un, no cal odiar l'altre plat. Ja sabem que ens agraden molt els dos, però hem d'escollir. Jo ho tinc claríssim, tu?
Jo crec que el pa amb tomàquet és més diferencial. Sopetes n'he trobat pel món. Exactament. Oh, però l'escudella, un hivern sense escudella, què faríem? És única l'escudella, però estic d'acord amb tu. El pa amb tomàquet és més diferencial dels catalans. Bé, escolta, ara podria estar discutint. Aquest és el tema. Però no dones ni tant per cent ni res, eh? No, encara no. Final d'última connexió de l'Artúria de la Riera, última connexió. Que estem a punt de fer-lo. Direm. Fantàstic. I alerta, perquè avui tractarem un d'aquells temes que són emotius. Ens visitarà una família, els pares i una criatura de 6 anys que es diu Irache. La seva història serà protagonista en el capítol d'emergències d'aquest diumenge després del 30 minuts, Marta. Doncs sí, la Irache, que ara mateix estava com una reina pentinant-se, il·lusionadíssima d'estar aquí a la televisió. Els seus pares, l'Eva i el Manolo, han patit molt. La nena va néixer amb una malaltia al fetge que li ha dificultat aquests primers anys de vida. Finalment ha requerit un trasplantament i la donant ha estat la seva pròpia mare. La història ha acabat amb un final feliç i avui en volem parlar amb ells. Aquesta història de superació és un exemple d'optimisme davant les dificultats que pot posar-nos davant la vida. I vindrà també la Samantha Valle, subdirectora del programa Emergències, i que va ser en tot, absolutament tot moment en el rodatge i que ha establert una molt bona relació amb la família. Doncs amb aquesta imatge de la Irache, de seguida la coneixem. Gràcies, Marta. Gràcies, Oriol. Mireu Tertúlia de la Riera, que la tenim molt a punt. Preparats. Avui ens visita en Carles Fiter. Mira'ls. Hola, bona tarda a tots. Com anem? L'Oriol Soler, que ja se'n va cap a la redacció, perquè també preguntarem l'opinió dels espectadors. Hola, Pere, hola, Anna, hola, Carles, Fermí i David Balaguer. Quina opinió preguntarem als espectadors? Vaja, no. Pausa. Pausa. Avui és un dia que parlarem, evidentment, de Lluís. Se n'ha de parlar, de Lluís. A través de Twitter ja algú ens ho ha comentat. Ja estic esperant la tertúlia de la Riera per veure què dieu de Lluís. Ha estat molt fort, ja en parlarem. Però creiem que també és molt important, i així ho hem activat a través de Facebook avui, que comenteu aquests dos amors que han aparegut gairebé de cop i volta al voltant de la Mercè. Un és en Robert i l'altre és l'Emili, en Pep Anton Muñoz. En Robert va començar molt malament la setmana. A mesura que han anat passant els dies, la situació ha millorat. Han quedat com amics, però vaja, ja es veu que alguna cosa hi ha entre els dos. I amb l'Emili, doncs l'Emili, a través d'una subhasta, li ha fet gràcia la Mercè i la vol conèixer. Anna, se m'acut ara de preguntar-te, tu qui triaries si fossis la Mercè? Sí? En Robert, perquè crec que es complementen millor i tinc proves que ho demostren. Ah. Perquè aquí on em veieu he fet un anàlisi objectiu dels dos candidats i en concret m'he quedat amb els punts forts per veure les coses positives de cada un d'ells, de l'Emili i del Robert. I he d'anar a l'escopi per explicar-vos-ho a fons. Doncs cap allà. He vingut molt aplicada aquesta setmana. Així m'agrada, ha de ser així. Així m'agrada. A veure, aquí tenim aquests dos pretendents, els dos candidats. Estem parlant d'en Robert i de l'Emili. Aquests dos homes són bons pretendents, però segur que hi ha un que és millor que l'altre. Punts a favor, per exemple, de l'Emili. És un home ric, té diners, i això sempre agrada, és un punt d'atracció. Però no riguis, David Balaguer. No, és així. Què podem dir? Que és un home equilibrat, un home digne, un home en seny, no? Un home que resulta atractiu per això, perquè és un home tranquil. En el cas del senyor Avellaneda, és un home que ha manifestat el seu interès per la pintura i això li suma molts punts a favor, perquè la Mercè ja sabem que és una dona que li agrada moltíssim dibuixar i moltíssim la pintura. Però què ha de dir respecte a això en Robert? Doncs en Robert és un apassionat de la literatura i, clar, la Mercè últimament, amb aquest club de lectura, s'ha aficionat a la literatura, sobretot a la literatura eròtica. I un altre punt a favor de l'Emili? Doncs que és vidu, això és molt important, perquè és un home sense cap mena de lligam. I en Robert? Doncs en Robert té una filla, la Patrícia, però la Patrícia té molt bona relació, o bé, una relació bastant correcta, si més no, amb els temps que corren amb la Mercè. I aquests lligams emocionals doncs poden anar a favor. Jo no sé què pensen a la resta de tertulians sobre qui és més bon pretendent o qui es mereix millor a la Mercè, nois. Doncs mira, el que podríem fer és ronda, intentar que sigueu àgils, que això ja sé que serà difícil, però que cadascú us decantéssiu o per l'un o per l'altre. Si voleu, hi podeu afegir una paraula, però no més. Ho podem aconseguir, això, David? És difícil aconseguir això, però... Sí, sí. Però és que tots dos són dues persones molt calamitoses per a mi. Un seria amor por expand, el Robert, i l'altre seria un amor amb molt farcit. I jo sempre sóc partidari dels amors farcits, per tant, no em quedaria en cap dels dos, però si n'hagués de triar un, que tu ens fas triar, seria Emili Avellaneda. Emili Avellaneda. Emili Avellaneda. Fermí, jo triaria l'Emili Avellaneda per una senzilla raó, perquè és la millor manera que dues forces indestructibles, com són les de la Mercè i
dels dos dolents que hi ha ara, un dels dos dolents més particulars, que tenim, quedessin absolutament anul·lades. Perquè què passa quan ja tu trobes dues forces indestructibles a l'univers que s'anulen una a l'altra? Va, ja està. Dit això, ja me'n vaig. Jo no m'heu demanat la... No, queda't aquí. No m'heu demanat l'opinió, però també la puc donar. No. Jo diria, si la Mercè fos amiga meva, li diria a la vida real que es quedés amb en Robert. Clar. I a la ficció, evidentment, amb l'Emili, perquè això donarà una vida, però la meva opinió no interessa. Va, no, jo crec que s'ha de quedar amb els dos. Ara un dia un i l'altre anar fent. No està malament. Perquè, mentre va decidir, ella té un cor tan gran que ha de compartir aquest amor. Doncs el comparteix ara amb un, ara amb l'altre. Escolta'm, bé que l'Emili, quan acaba, fa una trucada per buscar altres coses. Sí, però exacte. Doncs ella també, que disfruti de la vida, tu. Això d'un només. Carles, aquella trucada que fa l'Emili, que sembla que busqui altres coses... Jo te pago. Sí? Home, i tant. És una barjaula, indiscutible. És una senyoreta remunerada per copular. Jo crec que hi haurà sorpreses amb aquesta temàtica. No, jo crec que també. Jo no crec que sigui una dona de pagament. Mireu, nois, esteu molt equivocats. Moment, moment, Pere. Encara vinc cap a tu. Ja ho ha dit ella. Al principi he dit el Robert clarament i ara mateix estic sola en aquesta taula i estic preocupada. Doncs no estàs sola. No estàs sola, Pere. No estàs sola. Pere, ara tu va. Davant de la promiscuïtat exagerada d'aquest senyor Carles Fiter que tenim aquí, no diré res. Però aquella banda de la taula sou uns materialistes. Sí, sou uns materialistes. I amb orgull. Espera't un segon. El Robert és perfecte per la Mercè. Tot el rotllo aquest de la literatura, sensibilitat... I necessita una tranquil·litat a la part final de la seva vida que li donarà el Robert. En canvi, a l'Emili, la Mercè per l'Emili és un objecte més. És un tio que compra les coses, que creu que tot té un preu. Per tant, i a més ja s'ha vist que se'n va amb senyores de moral distreta. Que truca una barjaula, sí. Però això, a veure, té tot el dret. Que cobren per copular. Aquí no jutjarem el que fa la gent en la seva vida privada i amb els seus diners, eh? Però ja no té exclusivitat. Però a la Mercè no li convé fotre's en aquest merder. Permeteu-me una cosa, sí. Té raó, Guades. El que dèiem fa unes setmanes, la solitud obre unes esquerdes tan grans... Clar. ...que s'hi pot colar qualsevol rata de clavegueta. Dos per un, que millor que dos per un. Té molta tela, Carles Fiter. Deixeu-me fer una cosa, a veure la Mercè per qui aposta, si per l'Emili o per en Robert, la setmana que ve, vull dir. Sempre ets tan positiu? I per què no? He anat al cine, estic molt ben acompanyat, i fa una estona m'han convidat a un dinar deliciós. Quan vulguis et torno a fer patates imperials, eh? Passa alguna cosa? No, res. Però és que tinc la sensació que en trobarem algú conegut un moment o l'altre. I què? No estem fent res de dolent, no? No, però... És que tinc la sensació que sí. Saps què he fet? Que és que he mentit als meus fills. Els hi he dit que he quedat amb la Núria Flaquer. Tu t'ho pots creure. Doncs no ho hauries d'haver fet. Som dos amics que han quedat per anar al cine. Això és el que som? Dos amics? Això no s'ho creu ningú. Oriol, què diu l'audiència? A veure, Espartac, majoritàriament creuen que per caràcter, per tarannà, quadra més la Mercè amb l'Emili. Us he tirat 5 opinions perquè vegeu per on van els trets. En Xavier ens diu l'Emili, sens dubte, es preguntàvem qui és millor per la Mercè, si en Robert o l'Emili, pels espectadors. L'Emili, sens dubte, dues ments maquiavèliques de primer ordre. La Pilar Oriol diu l'Emili, ja que en Robert no se'l mereix, la Mercè. La Carme Prat, l'Emili, tots dos tenen el costat fosc i fan bona parella. La Magda Escola, per lligar en caràcter, l'Emili. Ara, algú que potser li donés una mica de calma i de pau, en Robert. I en Guillem Iniesta, última opinió que us recullo, l'Emili, clarament, aquest sí que fa parella, el Robert, no, pobre, que no li vull tant de mal. I un parellet d'opinions per acabar d'agafar una mica l'aire per on va la gent, que seria una mica que la gent creu que la Mercè i l'Emili quadrarien, però que no li volen tant de mal en Robert si la Mercè n'és amb ell, perquè sempre la Mercè acaba portant problemes. Un parell d'opinions que van més per la trama, que és l'Ester Vives, diu l'Emili és dolent com ella, en Claudi li dirà que no s'hi posi, i ella, per portar-li la contrària al Claudi, li tirarà els trastos a l'Emili i s'hi casarà. I la Vanessa Joé diu l'empresari de la construcció s'ha apropat a la Mercè per tenir collat en Claudi, no perquè li agradi de debò. Per aquí van els trets. Molt bé. Gràcies, Oriol. Ens veiem més tard perquè tens moltes coses més a dir. Parlem de Lluís. Jo ara us he de confessar una cosa com interna de programa. Bueno. A vosaltres també. Martina, Bacallaris, la Daniela... Home, Espartac! Per mi. Podeu esperar un moment? Que estem una mica... Perdoneu-me. No. No, Fermí. Però és que tenim aquí l'escudella, tot això, cardoll... És que, perdoneu, però és que me ve tota l'olor al nas tota l'estona. No. És això. Però això estic dient el que estic dient. Deixeu explicar una cosa, Pere Mas i Fermí. Gràcies.
El director d'aquest programa, en Caçador, amb això de que fem la tertúlia després de la taula d'actualitat, em diu, estaria bé que tu fessis com una introducció a cada tema per posar en situació els espectadors, perquè ja fa una estona que hem vist el capítol de La Riera. Bé, el missatge va directe al director. És molt difícil posar en situació els espectadors, que tots ho heu vist, del que ha passat d'una manera fina, el que li ha passat a en Lluís. Podríem dir, per ser fins, que ha hagut de fer un sacrifici. Home, molt sacrifici, molt sacrifici. Amb la crítica, la Carla Boyero, que el nom també se les porta, Carla Boyero, la crítica. Ells esperaven una bona crítica al restaurant. El Lluís, molt neguitós, finalment la va veure i li diu, escolta'm, què, això? La crítica aquesta la tindrem o no la tindrem? I la Boyero li diu, vols una bona crítica? Doncs vine. I així ha anat la cosa. Com que sé que és un perill posar aquest tema damunt la taula, jo crec que sí, Carles. Sabem com és el tema. Però som comentaristes de La Riera. Hem de poder comentar totes les escenes. Què passa amb un tema tan sucós com aquest? Què passa, Pere? Això sí. Pere. Un tema sucós. El coixí. La clau és el coixí. La clau és el coixí. El coixí també se les porta. Per què volen un coixí? Es posaran a fregar terra? Saps allò per no fer-se mal als genolls quan fregues la terra? A mi m'agradaria dir una cosa. Un moment, Pere, que acabi en David i ara de seguida. Ai, al revés. Jo, perdoneu, jo... Per què vol el coixí aquí? Catalunya s'ho està preguntant. Nens, no mireu, No mireu, perquè... Molt bé, després d'aquesta narració de Pere Mas, que l'acabem ja, Pere Mas, gràcies, parla en Carles Piqué. Anem-hi. No, jo estic absolutament d'acord amb en Lluís. Està bé que hagi fet això. És a dir, no, home, és veritat. A veure com defenses això sense despertar les crítiques dels espectadors que estan a punt d'enviar missatges per Twitter. La Fonda estava en un moment crític per culpa del Sergi i les seves cagades rere cagades. I sort del Lluís, que pensa almenys en l'empresa familiar, i gràcies a això ha aconseguit una crítica que portarà gent a la Fonda. Per tant, escolta'm, Lluís, perfecte, perfecte, perquè, escolta, no passa res, tampoc és un sacrifici que diguis, pobret, ha hagut de matar algú, no, no. Va tenir una estona... Lleig, lleig, és lleig, és lleig. Ens podem començar a embolicar, però ha perdut, evidentment, la dignitat. Per favor dels guionistes, l'idea i de la trama, que potser estem molt més acostumats a veure escenes a la inversa i per primera vegada en una sèrie de TV3, gairebé, veiem una escena... Una limpiesa de petxina. Moment, deixa, no siguis Pere Mas, estàs a punt de ser expulsat d'aquesta tertúlia. Que, de veritat, entre el Fermí i el Pere, que ara la paret... Què vol dir el Fermí? Si no he dit res... Sí, has dit bacallà d'Islàndia. Bacallà d'Islàndia, però clar, perquè tinc l'àndia aquí. De la vida. Deixeu-me acabar el discurs, que sóc l'única representant femenina d'aquesta taula i mereixo un respecte. Endavant. El tens, Sete Wales. La dona exerceix el poder malament exercit, i això és un bon exemple. I per primera vegada crec que es veu en una sèrie de TV3 i està bé que s'inverteixin els papers, perquè això vol dir que les coses estan canviant i que les dones també poden ser dolentes un cop tenen poder. La dolenta és ella. Sí, ella és dolenta i és per la dignitat. Sí, us faig saber que tancarà ronda perquè hi ha un altre tema al voltant de Lluís que m'agradaria també que el valoréssim perquè jo no l'acabo d'entendre. Tanca ronda en David. Com podeu veure, no deixo parlar ni en Pere ni en Fermí, perquè fa por. Què vols que et digui? Fa por. Jo volia dir una cosa. Vosaltres us ho perdeu. Aquí estem parlant, d'entrada, si a tu et fan fer una cosa que no vols fer, és molt desagradable. En Lluís, d'entrada, no ho volia fer, i després hem vist que se li quedava una cara de tio molt compungit amb el que havia fet. Això ho hem vist, Pere Mas. Ara, després... Un moment, és que no he acabat, El bloc de la Carla Boyero és un bloc encobert de crítiques sexuals i no de crítiques culinàries. Correcte. I aquí, en aquest sentit, en Lluís se n'hauria de sentir molt satisfet de la crítica que li ha dedicat la Carla Boyero, perquè hem de recordar que se'ns ha explicat que les crítiques de la Carla Boyero són molt destructives i sempre molt negatives. I que les llegeix tothom. I les llegeix tothom. Jo m'imagino que ella, el que està explicant en aquell bloc, són escenes sexuals que no han anat bé. Els elogis sexuals van molt cars, i en Lluís n'ha rebut i de molt bons. Per tant, després l'ego... T'has de sentir amb l'ego molt bé. No, no, aquí es compleix una d'aquelles màximes que jo a vegades us he dit, que es fue a por trabajo y le comieron lo trabajo. Perfecte, molt bé, doncs és que em feia por. Perdoneu, prou. Sisplau, Emili, posa'm les imatges de l'Ània, posa'm les imatges de l'Ània, perquè, clar, després d'aquesta escena amb la crítica, el Lluís amb qui es troba és amb l'Ània, I li explica el que ha passat amb la crítica. Que no caldria. Primer, ella se'n va dolgudíssima, i en el capítol d'avui veiem que li permet, accedeix, de fet, a aquest sopar, a Can Riera, i el disculpa ràpidament.
Sóc jo o és la sèrie que aquí ens està intentant enganyar, que aquesta noia des de fa dies ja hi ha alguna cosa que no ens acaba d'agradar. Jo hi veig més coses al darrere i acabarà foment en el Lluís. Hi ha alguna cosa que s'amaga. Estaria bé analitzar-ho aquí a la taula. Ho fem just després de la publicitat. Fins ara. Minuts i les 6 de la tarda, i aquí tenim el pa amb tomàquet, aquí al costat tenim l'escudella. Avui us estem fent decidir quin ha de ser el plat català per excel·lència, el pa amb tomàquet o l'escudella. Us ho demanem a través de hashtag, d'etiqueta. Heu de posar pa amb tomàquet, hashtag, pa amb tomàquet divendres, o hashtag, escudella divendres. Així de senzill. Déu-n'hi-do els que esteu participant. De seguida el resultat final, i tot això s'emmarca dins el treball que està fent la revista Cuina per decidir això, el plat català. El que ha quedat més descartat de la història, abans ens explicaven, els espinacs. Es veu que això dels espinacs... Marca catalana, aquests no agrada tenir. Avui només aquests arriben a la final. Per cert, heu notat que en els últims capítols de La Riera hi ha com una moguda per part dels homes que surten a la sèrie per marcar paquet? N'hi ha alguns que sobretot això ho fan. Són aquests. I en jugo un polvo a que voldrà repetir. I ara, a la terrassa... Jo començo a conèixer, puta. Porto un pet com un piano, tio. Passo de comptar la borratxera i que em quedi dormida abans que li pugui fotre un polo. Aixeca't la faldilla. Què em dius? Però què fas? Vols parar? I anava a menjar la pastanaga, estava 4 grapes, i jo anava fotent a dir, menja pastanaga, menja pastanaga, menja pastanaga. Aquest vídeo, si el fem la setmana que ve, incorporem aquests, però n'afegim un altre, jo hi posaria també en Quiroga, perquè està a punt també de marcar moltíssim, sobretot perquè ho va aconseguint tot, gràcies a en Claudi segurament. Ara ha aconseguit un ascens a la feina, en Quiroga, és el policia municipal de Sant Climent. És així, és així. Ara, jo he estat veient la sèrie molt detingudament els últims mesos i he descobert una cosa que en un principi me la volia quedar per mi solet, no la volia compartir amb vosaltres, però després he pensat que s'ha de compartir. És el que jo els dic als meus fills. Suposo que vosaltres feu les mateixes coses amb els vostres. Per tant, compartiré amb vosaltres el meu secret, el que he descobert. Endavant. Què has descobert? Endavant, David, que escoltem. En Quiroga, cada vegada que brinda amb whisky amb en Claudi, ha brindat dues vegades amb whisky amb en Claudi. La primera va aconseguir un sobre així de gruixut amb un feix de bitllets grocs i liles. No sé si ho recordeu. Grocs? Sí. Grocs són els de 200. I tant. Hauries de dominar aquesta matèria. No, jo... I després... Jo a partir de bitlles de 20 ja em perdo. I el segon brindis que va fer amb en Claudi ha obtingut aquest ascens. Llavors jo he descobert una altra via per aconseguir desitjos. Sabeu com allò de la llàntia meravellosa? I tant. Però clar, és difícil trobar llànties meravelloses on et surti un geni. I en canvi amb el brindis es poden aconseguir els desitjos que tu vols. Caram. I avui, jo per aquest experiment en aquest plató. Atenció! Amb aquest whisky. Whisky de Malta. Deixa'm dir-te una cosa. T'agrada Espartac? Com que aquí parlem de la ficció, hem de saber també, ho dic per als de casa, que whisky de Malta, res de res, eh? En Claudi, quan beu whisky, això ho dic, que queda entre nosaltres, eh? És aigua. Aigua! Què dius ara? Perdona, David, digues. Una cosa, com que brindarem tu, t'agrada molt carregat o poc carregat el whisky? Poc carregat. I amb molt de gel. Amb molt de gel no en tinc. El fots a pals, eh? Amb molt de gel no en tinc. Un colet. Apa, que com a barman no acabes de tenir estil, eh? Un estil lamentable, eh? M'agrada molt fer això que fa en Claudi. Sí, això ho fa molt. I l'agafen per sota el got, també? Sí. Espartac, anem a brindar. Fixeu-vos bé el procediment i com funciona per quan vosaltres aquesta nit ho feu a casa vostra, amb la vostra parella o en un bar, on sigui. Vosaltres heu de brindar amb la persona a qui li voleu extreure un desig, mirar-li al front, que és el dia dels desitjos. No, al front. Brindem. Jo estic pensant en un desig que vull que em concedeixis.
mirant el front. Sí, perdó. Que, per cert, el tens molt maco, Espartac. No, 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 no. Abans de res, Espartac, tens un coixí? Podem continuar? El deixes continuar, no, sisplau? Si em foto així... És que ells estaven pensant el mateix, m'hi jugo un peix. Podem continuar, sisplau? És que l'escena que esteu els tres, per mi està tallant el rotllo. Pots tirar-te a la dreta? Pots tirar-te cap allà, sisplau, Ferri? Recordeu, què important. Vols aconseguir? Recordeu, no t'ho no diré el que vull aconseguir. Ah, val. Jo brindo amb tu, mirant el front, recordeu, és molt important mirar el front. Sí. Xin-xin. Però és veritat, tu i jo, no? Ara. Ara. Veurà el whisky, eh? Què? Quin desig? Beveu, has de beure! Has de beure! Beveu els dos? No, perquè no és whisky, en realitat. A més a més, és camamilla, vull dir, que ho sapigueu. És un producte que ara no m'interessa. Escolta, quin desig em concedeixes? Jo el desig que et concedeixo... David, pots sortir? Sí, perquè és que li noto tot, saps el que vull dir? Fixeu-vos en Quiroga quan fa aquestes coses. Has fet allioli, avui, per dinar? No, jo no sé què vols aconseguir de mi, però si aconsegueixes el que et vaig a dir ara, jo crec que ja serà suficient. Tu te'n recordes que et vaig dir que t'enviaria a veure la Susi perquè m'has emprenyat durant molts dies que volies conèixer la Susi? Sí? Doncs l'aniràs a veure. Sí? Sí. Però, sí? Però, sí? Però amb una condició. Que aconsegueixis alguna exclusiva, que et pugui explicar alguna cosa, o d'ella, del seu personatge, o de la Riera. Sí? Doncs vés a ser maco. Però també podré fer allò que faig jo d'intentar seduir tot això. Sí, no, això, encara que digui que no, ho faràs igual. És que ets un seductor. És que m'agrada molt la dentadura de la Susi Quiroga. Ah. Sensacional. I les infusions calentetes, maco. La Susi, per cert, s'acosta a la Carol. Ja sabeu que en Quiroga, de qui parlàvem ara fa un moment, s'han separat aquests dos, Carol i Quiroga. La Susi intenta tornar-los a juntar. Se'n surt o no? Mira, vaig muntar aquella festa, però no ho sé, no ho havia pensat. Mira, jo no sé què cony passa entre vosaltres ni quins problemes teniu. Però ton germà no pot fer entrar algú a la seva vida si no el soluciona. No hi ha cap problema, d'acord? De veritat que hem quedat per perdre el temps? Ell vol estar amb tu. Sí, i jo també em pensava que podíem tenir una relació de debò, t'ho prometo. Però hi ha alguna cosa aquí dins que no li funciona gaire. No et passis. Que no em passi? No. I em sembla que tu tampoc no estàs massa bé, Susi. Et comportes com una nena malcriada. I mira, m'és igual si t'agrada sentir-ho o no. Ja és hora que espavilis. No pots pretendre que el teu germà t'estigui traient sempre les castanyes del foc. Què faràs? Estaràs tota la vida així, esperant que el teu germà vingui a salvar-te quan la cagues? Així anirà la setmana que ve. Tenim Catalunya dividida entre l'escudella i el pan tomàquet. La tenim dividida també amb el tema amb qui ha d'anar la Mercè, si amb en Robert o l'Emili. Però ara, l'Oriol, no sé si m'equivoco, Oriol, també hi afegeixes un altre dilema? Sí, home, hi hauria potser, no sé si mitja Catalunya, a favor d'en Joan, amb el tema casament, sí. I l'altre a favor de la Mireia. Mm. I aquí, realment, fixeu-vos que es poden entendre, jo crec, les dues opinions i les dues sensacions. Sí. No? En Joan, està fotudíssim, a punt de casar-se, la cosa es torça i es troba amb un casament, que hauria d'anar a un casament de la seva germana, que no tenen molt bon feeling. El mateix dia que era el seu, amb el mateix menú, en el mateix lloc, clar, realment l'home està bastant tocat. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo en Joan l'entenc. Ara, algú també podria dir, no, és que la Mireia també l'entenem, perquè li surt l'ocasió que està bé amb el seu home, es pot casar, es troba el casament gairebé organitzat, que això també té l'organitzar un casament, i, per tant, algú també podria dir, no, la Mireia, mira, s'ho ha trobat i ho aprofita. Per tant, cadascú té les seves raons, però fixeu-vos, avançada per la setmana que ve. El que farà en Joan la setmana que ve amb les seves raons. Perdona, perdona, me pones otro cuando puedas. Doncs res, tu, que sóc a Canàries. Per què em truques? Què passa? Hi ha algun problema o què? Mm? Sí, els diners a l'apagar senyal, què? No, em sembla molt bé tornar-te'ls. És el més just. Sí, però saps què passa? Que no sé si me'n sobrarà alguna cosa, perquè entre els vols, l'hotel i tot plegat i... Ja, però és que m'he de treure aquest disgust, i és un disgust molt gran, i no me'n puc estar de res, pare. I si alguna cosa he après de vosaltres és que s'ha de mirar per un mateix, no? Per tant, en Joan Flaquer, que s'oblida dels de Sant Climent, i no ha estat l'única aquesta setmana, perquè també ho ha fet, la Maribel. Amb una trucada d'en Sergi a la Maribel, la Maribel li diu que no el vol acompanyar en aquest camí de recuperar, de custòdia compartida de l'Elvira.
i li havia dit que sí. És veritat. Recordem aquest moment, perquè és interessant. Mirem la pantalla gegant, podríem dir, l'escopi que en diem nosaltres. Aquí el tenim. Prometre que m'ajudaria, eh? La Maribel no vol declarar. No, no ho vol fer. No me'n sortiré, mare. No me'n sortiré i perdré la nena. Me cago en la puta. Truca a la Maribel. Però què servirà, si ja ho ha decidit? Parla-li de la nena. Fes que recordi dels bons moments que heu viscut junts. No sé, digue-li que l'Elvira pregunta per ella cada dia. Això no és veritat, a més a més. És que és igual, Sergi, és igual. De vegades s'ha de fer. Tu truca-la, fes-me cas. No trucaré. Ara no, estic massa nerviós i em cau espatllaria tot. Hòstia, m'ho va prometre abans d'anar-se'n, eh? Quin collons l'ha fet canviar d'idea? Què li ha passat? I en Quim Fiter ens ho ha escrit tot. Però, què t'ha passat? Un moment, deixa'm explicar-t'ho, perquè... Com es pregunta encara el Sergi? Té els nassos de preguntar-se com és que la Maribel ha canviat d'idea. Sí. Escolta'm, primer, la Mercè era una enverinadora. És a dir, la Mercè drogava la Cristina per intentar doncs, que el Sergi, i ho va aconseguir, quedar-se amb la nena. Sí. I la Maribel ho sabia. I què vols, que menteixi? La Maribel diu, home, què vols, que menteixi? La Maribel ho sap tot, això. Per tant, primer, li demanes que menteixi. Segon, un Sergi intransigent. Recordem-ho, primer punt, el Sergi té claríssim que encara no l'ha perdonada pel tema de l'avortament, està fatal, i ara li demana un favor? És a dir, no la perdona i li demanes un favor? És més, recordem que el Sergi amb la nena, els últims dies no li deixava veure a la Maribel. Ah. Recordeu quan li diu, ara et ve de gust ser mare? Ara et ve de gust ser mare? I li aparta la nena, sí. I encara li vol demanar un favor? És més, i es passejava pel bar aquell, allà fent-se petonets, restregant-li per la cara a la Maribel, les seves novietes i els seus lligues. Sí, sí, sí. I encara li vol. Ai, què li haurà passat? M'estàs convencent, Fiter. Sí, no, no, i tant. I tercer més important, la distància. Bueno. Tots sabem, quan ens allunyem, quan veiem les coses en perspectiva, que ja tot agafa sentit. I la Maribel, des del Perú, allà al costat del Machu Picchu, diu, calla, això ja... Això m'ha canviat una miqueta. I ara, escolta, no penjo el telèfon i fora, perquè realment, morro del Sergi. Deixeu-me fer una cosa, perquè segurament... gràcies, Carles, però aquí voleu també opinar. Però jo crec que encara hi ha un altre motiu per no ajudar en Sergi. I és que està com un llum. I si no, el que va fer després... Ara que hem aconseguit que el jutge accepti la puta conferència dels collons, ara va, si no vols declarar? Tu saps què significa això? La Cristina no vol la custòdia compartida, la Cristina vol prendre la nena, collons, que gairebé no la veuré! Maribel! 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 Sergi, no em tornis a trucar perquè no te l'agafaré. Tu no ho fas ni per tu ni perquè no vulguis explicar mentides. Tu fas per putejar-me i per tornar-me a la pilota perquè et vaig dir que no estaries més amb la nena. És per això, i tant, que és per això. Hòstia, si és per això. Ets una amargada! I ara no cal que pengis tu, que ja ho faig jo. Filla de puta! Merda! Merda, merda! A veure, aquí ha perdut els nervis perquè sí? És que és un tema per perdre els nervis. Estem parlant de la custòdia d'un fill i aleshores un pare lluita o una mare, tot el que faci falta. Has fet una molt bona exposició i et felicito, però no estic d'acord amb tu. No, a veure, les coses com són. Bàsicament per un fet, perquè és que el Sergi no té cap culpa de l'actitud i de la bogeria de la seva mare. I és independent. És a dir, la Maribel hauria... Sí. Però en aquest cas estem parlant de la custòdia d'un fill i ha d'estar per sobre. La Maribel jo crec que hauria de fer de testimoni, testificar en favor del Sergi, perquè malgrat la seva mare, ell és un bon pare. I això està per sobre. I crec que no hauria de faltar la seva paraula. Ara m'ha convençut. No, a mi no m'ha convençut. Vaig en Pere i de seguida. Aixeco la mà perquè... Em sembla molt bé tot això que dius. O sigui, el Sergi comet un gran error, que és no gestionar amb mà esquerra aquesta situació. Sí, però... Si el teu objectiu és que la Maribel testifiqui, no la pots començar a insultar d'aquesta manera, com aquest. Correcte, perdut els nervis, però per un tema... Però és que no pots perdre els nervis si vols aconseguir la custòdia. Però és que som humans, Pere. Doncs aleshores, si tu dius que el bé és tan suprem i aquesta idea de l'objectiu de recuperar el fill és tan necessària, tan vitalment esgotadora i totes aquestes conyes que dius, doncs aleshores no perdis els nervis. No els pots perdre perquè perdràs la custòdia. I en el cas de la Maribel, jo crec que el tema és molt clar. La jutgessa, l'advocada de l'altra part, l'amenaçada, i no pot anar davant d'un tribunal a mentir. No, és que no t'estic dient que menteixi. Ella només ha de dir que el Sergi és un bon pare. Sí, però la fiscal... I si li fan preguntes sobre la bogeria de la seva mare... Perdoni, vostè. També que ho digui, que digui totes les veritats. Però és que sí que és veritat que el Sergi és un bon pare. No està mentint. I quan la jutgessa li digui que és un bon pare, dirà sí, és un bon pare, magnífic, i les sopetes i les papilles. Però quan li digui, vostè sabia que el Sergi sabia que la seva mare estava enverinant i no va fer res per aturar-ho... Carles,
I què contestes? No, que ella digui que ella no sabia res de quan estava passant. Això és perjuri, això és un delicte, van d'un tribunal. Anna, Anna. Ella no sabia res quan ho estava fent. Ella ho ignorava, ho va descobrir després. Sempre, el 75% de vegades estic molt d'acord amb tu, i ho saps. No. Però avui no. Avui estic d'acord amb Pere Mas, perquè, evidentment, els nervis... Jo entenc l'Anna. No pots permetre mai que el pantà dels nervis se't desbordi, perquè acabes insultant d'aquesta manera tan lletja per telèfon a una persona que... Ni tens l'auricular posat a l'orella, és directament amb la boca. Sí, sí. Després tires el telèfon al terra. Fa dues setmanes vam veure la Mercè clavant un telèfon al pastís. Ara veiem aquest tio tirant el mòbil al terra. Vigilem també amb el tracte que dispensem als nostres telèfons mòbils. I després, per acabar, Carles Fitek, la teva exposició ha estat molt bona. I m'has convençut, perquè jo en alguns punts... Hi ha un però, no, al darrere? Hi ha un però petit, hi ha un però petit. I és que penso que per tot el que hem viscut, aquestes persones, aquestes dues persones, que es van estar desitjant, recordem-ho, més de 1.000 capítols, més de 1.000 capítols de desig entre la Maribel i el Sergi, només per això la Maribel hauria d'ajudar en Sergi. Només per aquest petit detall. I perquè ell estima a la seva filla, l'Elvira, si i l'aprecia. Perdoneu, el Carles i després en Fermín. El Sergi, quan s'ha viscrescut i tenia la nena, va fer la vida impossible a la Maribel. Cert. És a dir, s'hi va recrear i s'hi va enfonsar, no la va deixar veure la nena i ara li demana un favor. Escolta, abans de demanar favors, has de saber comportar-te i has de saber que a vegades el món gira rodó i et torna el que tu li dones. I si el Sergi es va portar malament, doncs ara tens allò que tu has fet. Però s'ha recordat aquells 1.000 capítols. No, per una cosa... venjança, segons ara, Fermín, jo no estic ni amb el Carles, ni estic amb vosaltres, sinó que estic amb tots... No, estic amb tots dos. Estic sol. Em vull sentir sol per una vegada a la vida. No. Estàs perquè... amb el bacallà d'Islàndia, tu. No, jo, si em veia, jo m'he quedat amb allò i ja està. I amb el... No, jo crec que tant tu, Carles, tens raó com vosaltres. Teniu raó tots dos. Aquesta és la gran putada de la vida, que tothom té raó. Però quin és el problema? Que la factura de tots els errors que ha anat cometent durant tota aquesta llarga aventura que ha sigut la Riera durant tots aquests anys, la factura de tots aquests errors del Sergi s'acaben pagant ara. Correcte. Ara, i ara és la conseqüència de tot això. De la seva, del seu infantilisme, de la seva pica floretes, de totes aquestes coses. Bé. És a dir, a mi què vinc a dir amb això? Que tant un com l'altre teniu raó, és veritat. Però la vida és així. Però està molt nerviós, eh? Imprevisible. Pot tenir problemes per mi, tens nervis? Sí, sí, segur. L'altre dia en Sergi va agafar també del braç molt fort a la Cristina. A la Cristina. Que la Cristina li va dir, escolta'm, nano, deixa'm anar i no m'agafis tan fort. Sí. Està molt nerviós. Està molt nerviós. Sergi, sé que segueixes aquesta tertúlia, calma't una mica, sisplau. Així no aconseguiràs les coses. Recorda els 1.000 capítols. Els 1.000 capítols de desig. També us dic per estar nerviós. També us dic que jo tinc ganes... Com estaria vosaltres si estiguéssiu patint tot el que està patint el Sergi a la cuina? Recordem el que li va fer la setmana passada la senyora periodista en públic a la ràdio. Tu que ets un home també de ràdio, imagina't que et ridiculitzen d'aquesta manera per la ràdio. Per conseqüència dels seus actes, si tu tens la boca grossa i dius el que dius en el boca grossa, Diguem-li boca grossa. I dius el que dius, llavors, evidentment que es voldran venjar de tu, perquè has de saber que els actes... No és una mala persona. Els actes tenen conseqüències. Hem de saber que en aquesta vida allò que fem té conseqüències. I no podem anar pel món pensant... No, però és que el Sergi va pel món pensant que no té conseqüències. I tu, el que fas té conseqüències, perquè recordem que una senyora va allà a destrossar-li el restaurant perquè també havia deixat la seva dona, la seva filla, tirada al lavabo. No té conseqüències Donald Trump. No té conseqüències en Donald Trump amb tot el que ha fet? Sí. És el mateix exemple. Ben apuntat. Sergi és Donald Trump. Sabeu quin és? Sergi és Donald Trump. Donem la paraula ara mateix a en Fermí, que fa estona que la demana. Va. Puta que hi ha aquí ara, i perdoneu, però jo sóc pare i sé el que passa, que a un pare, quan li toques els fills, treu tot l'instint. I què trobarem aquí? A partir d'aquesta setmana que estic convençut que trobarem un nou Sergi que s'acostarà més a les tesis de la mare i a la manera de funcionar de la mare, que acabarà sent un veritable cràpula. Però és útil, si... això? No. Evidentment. Ja en parlarem, si no és útil. Una cosa és que surti el Sergi... Li ha sigut útil a la seva, a la seva mare, tot una això? Cosa és, en un encara que hagi trobat amb un senyor dintre d'una piscina? Una cosa és que surti el Sergi. Una cosa és que surti el Sergi, amb perdó, malparit, que busqui un advocat... Molt furgui... més malparit, sí, ja veuràs. Per això ja veuríem si funcionaria. Si va a la guerra, i ja l'han advertit que no ho faci, a la guerra contra la seva ex, tota la brutícia, tota la merda que pugui sortir, se li acabarà girant en contra. Però és que el tema és que no ha actuat amb intel·ligència. El dia de la ràdio, el dia de la ràdio li van parar una trampa. És evident que li van parar una trampa, d'acord? Però ell, amb la seva reacció, encara ho va fer més gran, allò, fotent-se nerviós. Ell hauria hagut de saber respondre amb diplomàcia, amb esquerra. Ja sé que està nerviós, Maria, senyora Boades, però... No, és veritat, però no gestionar-ho bé encara contribueix a que estigui més nerviós. Ho està fent tot al revés. Deixeu-me fer una cosa, perquè fa estona que ho estem anunciant. Sabeu que ens hem de decidir amb aquests dos plats, almenys l'audiència de divendres. Després, dilluns, ja serà d'una manera més oficial, a veure quins d'aquests dos plats, o bé el pa amb tomàquet, o bé l'escudella, són
els principals de la nostra cuina. Heu participat moltíssims. Abans d'anar a l'Oriol, però, David, tu amb quin dels dos et quedaries? Pan tomàquet em vull cada dia de l'any i l'escudella en canvi 4 o 5 dies. Perfecte, Fermí. Jo cada dia pan tomàquet. Pan tomàquet? No me'l perdo. Sí? Cada dia pan tomàquet també. Cada dia a cada àpat pan tomàquet. Doncs jo també. Cada dia pan tomàquet, però el més important és vosaltres, a veure què heu dit. Oriol, anem-hi. A veure, Espartac, abans de dir-te qui dels dos plats s'ha imposat en el sondeig divendres. Una opinió de cada banda. La Cindy Godé diu pan tomàquet, jo l'esmorzo cada matí amb un bon oli d'arbequina. Si hagués de triar un sol plat, una sola cosa que em pogués alimentar cada dia del món, seria el pan tomàquet. La Dolors Soler, l'escudella, diu ideal per aguantar el fred de l'hivern. Per tant, un plat d'hivern i excel·lència de la cuina catalana. Un parell de persones diuen que van per l'abstenció. L'Àlvar ens diu, jo em menjaria els 1.636 plats de la gastronomia catalana. I en Jordi Palaí, un bon plat d'escudella i dues llesques de pan tomàquet, no puc triar el papa o la mama, els estimo tots dos per igual. Però els espectadors del divendres, alerta, amb un 70% sobre un 30%, s'han decantat pel pa amb tomàquet. Helena, Marta, com ho veieu? No, deia la Marta que encara no ho tenia del tot clar, però, home, jo també potser, mira... A veure... Però i un hivern sense escudella? No. És que, clar, són dos hits de la gastronomia catalana. És molt difícil, és molt difícil. Però, clar... Allò que ara que sortirem del programa, arribarem a casa, allò, un bon pan tomàquet. Jo tampoc podria viure sense pan tomàquet. Sense pan tomàquet seria molt difícil. Per cert, ho estàvem comentant amb la Marta, que de seguida passen al plató les protagonistes del capítol Emergències d'aquest diumenge. És la Iratxe i la seva família. És un capítol que ens colpirà i que tindrem oportunitat de conèixer aquí en directe. És dur, però també és veritat que és una història optimista, perquè és una història que ha anat bé i és una història de superació, perquè a vegades la vida ens posa certs obstacles, no? Com comentàvem abans, i veure gent com la que veurem ara, que explica com ho ha superat, com ho ha fet, i que la veus que són feliços i que la nena creix i que cada cop és més guapa i més gran... I a més doncs, està molt bé conèixer molt testimonis que conviden això també, a l'esperança. Vindran acompanyats amb la directora del programa, la Samantha Vall. I... Per cert, Marc, què feies allà? Home, Marc Giró. Home, perquè a mi m'han dit, porta'm la por. No, és que jo et veia a la zona de l'ombra del plató i dic... Un home que brilla amb llum pròpia. Què ha passat? Clar, no necessites tu el focus. A mi m'han dit, allà. Però, a veure, no, aquí, aquí. Ui, guapa. Què passa, no vas veure allò d'ahir? No vaig veure-ho d'ahir. Però, mare, perquè jo sóc de Lavapiés. Vostès han d'entendre que és una persona catalana que viu a Lavapiés. I llavors em van enviar missatges. Que fort! No va veure-ho d'ahir! Mirem-ho. Mira, Helena, saps per què la gent no vol aquesta estàtua al Born? No és pel simbolisme del lloc, ni bla, bla, bla. És perquè l'estàtua és lletja! Jo no soy feo. No, clar que no. Si et miro així de passada, no sé si ets Francisco Franco o Brad Pitt. Ai, Paco, que sí, que eres feo, però no passa res. Pitjor ser hortera. Exclusiva, en Franco és lleig. Marc, podem fer alguna cosa per arreglar-ho? I tant! El que hem de fer perquè a la gent li agradi l'estàtua és tunejar-la, de donar-li una mica d'alegria, conxo. Farem un Mister Potat. Ni se os ocurra, rojos, que os fusilo. No, sí, mira, en cuanto te salgan las manitas, yo mismo dono la escopeta. Ai. Començarem per les sabatetes. Ja veuràs. Mira quina cosa més mona. A veure... És o no és mono, que te l'emportaries a caseta? És Mister Pacato. És boníssim, aquest de vosaltres, quan us veieu aquí, què? És que... Us identifiqueu o no? Perquè sou clavats. Jo ja tinc... No, jo em veig a mi. Jo em veig a mi. Jo em veig a mi. Però tu estàs igual, és que jo de sobte t'ho juro, Jo també em veig a mi. Jo em veig igual, també. És que sou iguals, És que... Déu-n'hi-do. Per amor a l'art i ha arribat... Déu-n'hi-do. Escolta una cosa, a veure, però per amor a l'art, avui què farem? Avui farem un quadre que es diu Mestresses de casa, d'una pintora que es diu Lluïsa Vidal. Com et quedes? En blanc, perquè no la conec. Doncs d'això es tractava, d'això es tractava. Doncs d'aprofundir en aquesta pintora modernista. Modernista, exactament. Que la van marginar pel fet de ser dona? Bueno, l'ha marginat després, diguéssim, perquè a l'època era una... tenia una certa fama, diguéssim, després. Mira, que ens fan així, Helena. Després, fins ara.
5 minuts i 7:15 de la tarda, en directe de divendres, i aquest diumenge, després del 30 minuts, hi ha un nou capítol d'Emergències. Aquest programa que ens parla de professionals que de vegades arrisquen la vida per salvar la nostra. Aquest cap de setmana, però, diumenge, el capítol serà una mica diferent. Ens emocionarà moltíssim. Ja sé que hi ha d'altres capítols que també ens han emocionat molt, però aquest especialment. Mira, m'agradaria que miréssiu aquesta banda. Iratxe, com estàs? Bé. Bé? Val. Ara m'ha dit molt més que quan hi havia publicitat, eh? Eva Manolo, què tal? Benvinguts al programa. Ara fa un moment, Iratxe, el teu pare et deia, pensa que avui vens a explicar la teva història. Sí. Quina és la teva història? Què t'ha passat a tu? Que m'han operat. Que t'han operat. I ha anat bé l'operació? Sí. Sí, estàs forta. Sí. Però què t'han fet? M'han trasplantat el fetge. M'han trasplantat el fetge. I aquest fet serà molt important aquest diumenge, Marta. Doncs sí, perquè ara, com ens explicava la Iratxe, coneixereu la seva història aquest diumenge. Va néixer amb una malaltia al fetge que se li va detectar al mes de vida. Li van fer una petita operació. Això va permetre que fins als 6 anys ben bé doncs, tingués una vida pràcticament absolutament normal, però a partir d'aquesta edat van començar una sèrie de problemes, a viure situacions límit, fins que l'agost del 2015 van veure que la millor opció, clarament, seria el trasplantament. I aquí és on la seva mare, l'Eva, va ser l'escollida com a millor opció per ser la donant. En el capítol Emergències podreu veure doncs, moments molt emotius, moments tensos, com els que va viure el pare, el Manolo, que ara ens explicarà, també, perquè, clar, imagineu que ha de ser tenir a les dues persones, o dues de les persones, perquè tenen altres fills que més estimen, jugant-se la vida al quiròfan. I en aquest quiròfan hi era la nostra companya, la Samantha Vall, gravant absolutament tot el procés per poder-nos donar a conèixer aquesta brutal història de superació. Una història que ens ha deixat moltíssimes imatges emocionants, com la cara de felicitat quan la mare i la filla es troben després de l'èxit del trasplantament. I la cara de felicitat també del doctor Quintero, que també en volem parlar aquesta tarda, perquè és una peça clau d'un moment molt especial que ara us ensenyarem ja, que veureu diumenge, que és quan el doctor Quintero entra a l'habitació i li diu a la Iratxe que s'ha acabat, que pot marxar cap a casa. Iratxe! Hola! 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 Què tal estàs? Bien. ¿Cómo te encuentras? Bien. ¿Has visto cómo llueve hoy? Sí. Oye, así lloviendo casi que mejor nos vamos mañana, ¿no? No. Sí, sí, mejor mañana. Para que sí con flow. Pero es que llueve un montón. No, te vas a mojar, eso no mola nada. Javi, ¿tú qué dices? Yo creo que mejor mañana que estará mañana, despejadito. Mañana, sí. Mañana se ve que hace sol, que lo he visto yo por TV3, que dicen que fa sol. Y eso sí, mañana mejor. ¿Te quieres ir entonces? Sí. Sí, pero esto te va a costar un beso. Pel cap baix. Uno, lo que ara falta. A ver, va. Fas un petó. Però un a mi i otro al Javi, no? Iratxe, t'agrada veure per la tele? Sí. Sí? Perquè està rient molt. L'Eva i en Manolo, aquest moment devia ser el més especial, no? Segurament. Ese momento, después de todo lo que llegamos a pasar, fue increíble. Lo estábamos deseando con locura. Poder marxar a casa con la niña ya bien. Poder decirme, llevo a mi hija bien, en condiciones. De seguida pregunto també a l'Eva, deixeu-me anar a la Samantha de l'equip d'Emergències. Jo he dit que el capítol de diumenge és una mica especial, diferent a la resta, no m'he equivocat. No t'has equivocat. És una mica especial perquè normalment nosaltres només seguim els professionals, sí, que són els metges, infermeres, bombers, Mossos d'Esquadra, i en aquest cas van ser tantíssimes hores d'operació, tant de la mare, perquè no sé si s'ha dit que la mare va ser la donant de la filla, li va donar mig fetge a la seva filla Iratxe, que llavors la intensitat amb què tots van viure, tot l'equip de rodatge van viure amb la família, és molt diferent de la resta de casos, que només seguim els professionals, en aquest cas. Aquí vam conèixer molt a la família, a la Iratxe, a l'Eva, al Manolo, als seus pares, als sogres, als cosins. Llavors és una mica diferent. És el que tu ara apuntaves, no? Aquest trosset de fetge li dona la mare, això és un moment especial. Sí que apuntava la Marta que, clar, en Manolo tenia quiròfan, mare i filla. No em vull posar la teva pell fora quiròfan, no? Ojalá no tengas que poner nunca. Pero el tener a mi mujer en el general y la niña en el pediátrico, eso era una situación de mucho nervio, mucha preocupación. Tranquilidad también por otra parte, porque sabes que están en buenas manos, pero no deja de tener una preocupación. La Samantha estaba allí, lo sabía. Sí, sí. Para arriba, para abajo y esperando noticias en todo momento. L'única opció era que tu fossis donant, Eva? Bueno, al principi sí. La van posar en llista de trasplantament, sí, però clar, el trasplant cadavèric
no arribava. Llavors van optar per l'opció de fer d'un envio. Val, dius al principi sí, vol dir que hi havia una altra opció, però, eh? Bueno, el d'un cadavèric. Val. L'opció principal és que vingui d'una persona que ha mort abans, però és molt difícil trobar un donant que sigui un nen amb les característiques semblants a l'heratge. Això segurament ho explicaria millor un metge, però és molt més difícil un donant per un nen que per un adult, moltes vegades. Llavors, moltes vegades s'opta pel donant viu. I en aquest cas sembla ser que tu eres la millor opció d'entre tots els familiars o d'entre tots els que van voler. Bueno, perquè van començar per mi, no? El seu pare no pot donar, perquè té una malaltia també, llavors no podia donar, el van descartar des del principi, llavors me vaig oferir jo. Et vas plantejar en algun moment que et col·lapsessis? Perquè al final, vull dir, encara que siguis mare, ets humana. Hi va haver algun moment de por i de dir, no puc? No. No? Sincerament, no. I creus que és heroic el que vas fer? No. Simplement soc mare. Jo per mi soc mare, ni valenta ni res. Valentia la tenen aquests nens que passen per milions de proves, molts dies d'hospital, valenta, me diu la gent, és que és molt valenta, no. Era una mare desesperada, que l'única opció era donar-li un tros de fetge a la meva filla perquè pogués sortir endavant. És el que faria qualsevol mare, no? Sí, jo suposo que sí, no? Qualsevol pare, evidentment, també, no? Suposo que sí, no? Ho faria qualsevol mare. De fet, jo conec mares, eh? Alerta, perquè el pare, deies, no era compatible. No me van arribar a fer les proves perquè tinc una malaltia. Perquè tens una malaltia. Clar, aquí també hi ha d'haver un punt d'impotència, de ràbia, fins i tot. Vaig arribar a discutir-me fins la doctora Charone, perquè no comprenia, en aquell moment no ho entens, que no t'agafin per fer-te les proves. I jo dic, hòstia, però fer-me les proves, no? No, és que tens una malaltia que no pots. Però per què no puc? Perquè tu estàs molt bé, estàs estable, i és la meva filla la que està allà. Però bé, al final sí que ho entens, perquè diu, és que no me queda un altre remei. Aquesta història nosaltres l'estem desgranant mínimament. El que veureu diumenge al capítol d'emergències és brutal i emocionant i emotiu, no? Marta, hi ha l'apartat també del metge, també molt important. Sí, clar, perquè evidentment aquí l'Eva i l'Iratxe no estan en les millors condicions, com us podeu imaginar, i el Manolo juga una peça que és, la veritat, molt entranyable, perquè està en aquesta situació de tenir les dues de les persones que més estima a dos quiròfans, i constantment va abraçant a metges, ell els va abraçant, i té una relació molt especial amb el doctor Quintero, que avui volia ser aquí, però ha estat pendent de dos transplantaments més, i evidentment el primer és el primer, però l'escoltarem ara, perquè clar, són molts anys, moltes hores, moltes situacions, i els metges, explica el doctor Quintero, que també és molt difícil per ells posar una barrera emocional. Pateixes perquè l'Iratxe és una nena que la coneixes des que ha nascut, literalment. Per tant, veure-la que està plorant i que no vol marxar i que està amb molta por i que la seva mare està a quiròfan, ella és conscient que també posem en risc la seva mare. Això també crea una certa ansietat a la nena. Aquesta barrera que hi ha entre el metge i la persona algunes vegades no és tan evident. I la vas passant i tornes enrere, i passes i tornes enrere, i passes i tornes enrere, no? I això és el que també crea el cert distrés moral en els metges, no? Aquesta sensació de, quan la veus passar-ho malament, l'empatia et fa posar-te a l'altre cantó, et fa posar en el cantó de tenir ganes d'abraçar-la, de dir que no passarà res, que tot anirà bé, no? Iratxe, ho deia la Marta, el teu pare el veies abraçar tots els metges? Els abraçava molt? Els hi agraïa molt tot el que estava passant, que era molt positiu? Sí. Sí, eh? Ara que tu al doctor Quintero també li feies una cosa sempre que marxaves. Un cor. A veure... Que li feies un cor, però a veure, com ho simbolitzaves, això? Feies això, eh? Perquè te l'estimes molt, clar. T'has fet molt de costat i ha fet les coses molt ben fetes. Sí. Que sí? I les abraçades, com anava, això, Manolo? En ese momento, no sabes, si abrazas por... En agradecimiento, sobre todo en agradecimiento, porque... Sí que no deja de ser su trabajo, porque están haciendo su trabajo, lógicamente. Pero empatizan mucho con la familia y te abrazas a ello como una forma de agradecer o no sé, es que no sé cómo explicártelo, de que ese momento... Se entiende perfectamente, ¿eh? Sí, sí. En ese momento es que no sabes qué hacer, si ponerte a llorar, si abrazar a alguien o esconderte por nervio.
Samantha. De fet, jo que vaig estar amb un dels quiròfans, jo habitualment no anava mai a gravar emergències, però la circumstància va donar que jo en aquest cas estigués al quiròfan amb l'Eva. I l'altre quiròfan, que està en un altre edifici de Vall d'Hebron, el de nens, hi havia un altre equip de rodatge, que són els que sempre anaven de rodatge. Clar, el Manolo era el nostre enllaç entre l'un i l'altre, i ens hem abraçat molt, el Manolo i jo. També, clar, també, eh? Perquè sorties del quiròfan i Samantha, com va? Digo, eres Manolo, com una més de la família, clar. Arriba un moment que realment és un dels rodatges que més m'ha impactat en la meva vida professional com a periodista. I n'has fet uns quants, eh? I n'he fet uns quants. Però és que, a més, això va ser l'agost 2015 i quan us heu vist avui aquí... Sí, com si ens haguéssim vist ahir, feia un any i mig que no ens veiem, eh? Val, Samantha, això com s'aguanta? És a dir, tu estàs treballant i, evidentment, ets una persona, no? I entrar de ple, fer tot el seguiment... Això s'aguanta. Primer, t'ha d'agradar molt fer reportatges mèdics i has de ser poc sensible, entre cometes, a veure coses una mica fortes, perquè jo a l'Eva abans li deia, jo l'he vist a l'Eva doncs, 10 hores d'operació, vale? Jo l'he vist oberta a l'Eva, i llavors això ho has de poder aguantar. I després has de ser molt fred i no dir mai al Manolo res o a ningú. Quan sortia jo allà em deia, ¿cómo va l'operació? Digo, yo no lo sé, Manolo, yo soy periodista. Yo solo sé que llevamos 5 hores d'operació i res més. Però sí que és veritat que em va contagiar el seu nerviosisme, les seves ganes de que tot tirés endavant. Jo amb aquest reportatge he plorat molt, molt he plorat. I hi ha moments molt emotius i veus que hi ha grans professionals del servei sanitari que s'hi deixen la pell. I si estan hores, i si una cosa, un res, ni que sigui, un petit punt no ha quedat bé, el tornen a fer, i porten potser 10 hores, i tornen a fer aquell punt, i tornen a començar. I realment tenim un servei sanitari públic en aquest país, que és al·lucinant. Està molt bé dir-ho, està molt bé dir-ho. La feina d'emergències, en general, la feina... també no ens hem d'amagar, i s'ha de dir, no?, la feina que es fa a aquesta casa, i especialment en temes d'aquests, hi ha molta cura al darrere, i una bona mostra d'això és la Marató de TV3, eh? Però també crec que és interessant aquesta història vostra, que abans ho remarcaves a la teva filla, avui anem a explicar la nostra història, no?, li deies a l'Iratxe. Vosaltres com accediu a dir sí a l'equip d'emergències que vingui a gravar, que es posi al vostre costat, que formi part de la família? El doctor Quintero se puso en contacto, bueno, nos lo explicó él, se puso en contacto, Samantha, si no recuerdo mal, se puso en contacto con el hospital, buscaban un caso de un trasplante, y si en este caso podía ser un donante vivo, mejor. Claro, el doctor Quintero le dijo de Irache que la donante era su madre. Entonces, claro, emotivo y emocionante, no al mismo caso, al momento, claro, era una historia muy emotiva. Però clar, és un moment molt íntim i que podríeu, o sigui, no sé si teníeu ganes de mostrar a la gent també... Sí, nosotros le dijimos a Samantha, digo, mira, por nosotros no hay ningún problema que se grave, que se exponga, ¿no?, al mundo, ¿no?, que la gente sepa lo que hay realmente detrás de un trasplante, claro, que se conciencie, claro, también... de que lo importante que es donar el órgano, que eso es vital, y que no nos importaba en ningún momento de que se viese la realidad de todo. Van voler fer-li com un joc a l'Irache, clar, sí, perquè si venia a la televisió a gravar-la, tampoc tenia la seva ment que estava en un hospital i estava allà... Llavors, quan venia l'equip a gravar-la, doncs l'Irache ja es despeixava una mica, no?, i clar... Era diferent, fèiem una tarda diferent. Et va agradar, Irache? Clar, quan va anar. T'agradava? Què vols ser de gran, tu? Modelo. Model? Model, sí, eh? Carai, tu. Llavors ja t'agraden les càmeres. Clar, hauràs de sortir moltes vegades segurament per la tele. Sí. Avui t'està veient qui, els amics de classe? No. No? Amics, avis... Que saps algú que t'està veient? Manolo, em sembla que ho heu activat a tothom. Sí. A tothom ho ha dit. Sí. Hemos dejado mensajes por todo sitio para que lo viera todo el mundo. Per cert, Eva, que no t'hem preguntat a tu, que estem focalitzant en l'Irache, que evidentment era qui estava malalt. La salut de l'Eva també és molt important, evidentment. L'Irache és l'important. Bueno, però tu com estàs? Perquè clar, t'han tret un tros de fetge, també. No, molt bé, molt bé. Et trobes bé, perfecte, vida normal. Perfecte, vida normal. Ostres. A veure, el primer camí no va ser fàcil, perquè no va ser fàcil. És una operació molt complicada. Sí. Llavors has de tenir... Vas estar 3 mesos... que, bueno, allà anar fent, mica en mica, però, bueno, els 3 mesos me van donar l'alta, llavors, els 4 o 5 mesos més me van fer una altra analítica i em van donar l'alta definitiva. Espardà, que et sembla que ensenyem un altre trosset de res d'emergències? Sí, jo el vull veure. Mira, ensenyeu tot, eh? No, tot no. No, no, ja ho he dit, que tot no ho veiem, ni molt menys. Ara imagineu-vos, si us dic una capsa, un fetge, gel, d'entrada dius, ai, no, no. Doncs sí, és un moment bonic, i més per a una família que està en situacions així.
momento de la casa. El tros de fetge de l'Eva ja és a fora. Ara és important no perdre ni un minut. La mare ja ha fet la feina. Déu-n'hi-do, no, Samantha? Sí, sí, aquí recordo el Manolo que em va dir... Clar, van reconèixer la capsa perquè anava un equip de televisió darrere. Sí. Si no, clar, surten moltes capses dels quiròfans de Vall d'Hebron. És impactant veure tota la família, jo que ja he avançat el capítol de divendres, aquest moment, entre d'altres, però aquest moment, quan veus que la gent aplaudeix una caixa on hi ha un tros de fetge, però és tota una petita victòria. Clar, però tu recordes la vida de l'Airache. Sí, sí. No es només una caixa. Era la vida. Era la vida de la Irache. Realmente no lo miras como una caja azul, lo miras como que ahí va la vida de tu hija. És l'esperança, no? Perquè m'ho van explicar després, m'ho van dir. Quan va sortir l'òrgan es van posar a aplaudir i tot. Però clar, és que has de pensar que allí portaven... Era un començament per la Irache, llavors. Sí, jo recordo que vaig baixar amb el Manolo amb l'ascensor i em va abraçar. Jo ja estava plorant i ell plorava, tots ploràvem. I va dir, aquí va un trozo de vida. I vaig pensar, doncs té raó, no? No és només una caixa. I clar, la resta de pacients que hi havia per allà ens miraven com volen dir, què els hi passa, no? Una càmera de tele, aplaudint, plors... És que era així, realment era així, hi va un trozo de vida. 14 mesos després, aquí està la prova, no? Manolo, Eva, moltíssimes gràcies. Irache, ens veiem en una passarel·la, com una model, d'aquí uns anys, sí? Sí. Estaràs per allà, un vestit d'aquests preciosos. Sí. Samantha, felicitats per Emergències. Ho hem dit moltes vegades, però... No està malament repetir-ho. Que vagi bé. Gràcies, Marta. Ja tenim l'Helena preparada amb en Marc Giró, Helena. I tant, aquí que seguim el programa, però deixa'm dir que, escolta, ens hem quedat atentament escoltant tot el que estàveu explicant, perquè quines ganes de veure aquest capítol d'Emergències, que encoratjador per tantes persones i que emocionant tot el que ens heu explicat a través del testimoni de l'Irache i els seus pares i també de la Samantha, tot el que explicava des de la seva experiència professional. I sí, seguim endavant amb el programa divendres, amb el Marc Giró. Marc, per amor a l'art, per amor a l'art. Per amor a l'art, tope. A veure, per amor a l'art, avui parlem de Lluïsa Vidal, aquesta artista modernista que jo et preguntava abans si és que és gaire coneguda, perquè no en sonava. No et sonava, doncs ja està bé. Nosaltres avui comentarem aquesta obra que tenen vostès a les seves pantalles televisives, que es titula Mestresses de casa. Obre els ulls, perquè si tanques els ulls no saps si la tenen o no la tenen. Mestresses de casa, que la tenen, fantàstic. I és una obra de Lluïsa Vidal, efectivament, de 1905. Que bonica, que bonica aquesta obra. Que bonica aquesta obra. A més, escolti, aquesta obra, el Lluïsa Vidal té una exposició al MNAC, al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Vull dir que la podran veure vostès amb els seus propis ulls, la real, no per la tele. Llavors, el que és que jo, el que jo comprenc que vostès estan preguntant ara, i estan a punt d'anar-se'n, és... Aquesta secció, que havíem tractat obres protagonitzades per personatges il·lustres de tipus Déu, el Pantocràtor, una infanta d'Espanya, una guerra... Velázquez, Van Gogh, gent il·lustre, gent il·lustre, gent famosa... Però a mi m'encanta que ens descobreixis també artistes que potser no són tan coneguts. El que jo vull venir és que la gent, jo comprenc, que dirà, però aquesta persona, un quadre que no és famós, perquè això no és ni la Dama d'Elche, ni la Mona Lisa, ni aquesta, la Maja Desnuda, d'una pintora que no és famosa. Escolti, però és que això, jo trobo que això té un... Un risc, té un risc, però escolta, tant és... Llancem-nos a la piscina i arrisquem-nos junts. No, perquè jo nosaltres tinc la sensació que això és una cosa que jo la gent dirà, però aquest s'ha begut l'enteniment, aquest home. O sigui, aquest home s'ha begut l'enteniment amb aquesta obra d'art, que nosaltres no coneixem de res. O sigui, en el món de les Kardashian, en el món dels youtubers, en el món del divorci d'Angelina Jolie i Brad Pitt, hem d'aparèixer amb aquesta mestressa de casa, aquesta noia que està remenant un cove de roba blanca amb una altra nena asseguda al costat, que no sé què hi busca, a un passadís, amb una urnacina, amb la típica urnacina que hi havia una verge a dintre, que jo recordo que la meva àvia en tenia una verga, i nosaltres, les meves germans i jo, corríem pel passadís i deia que no correu, les meves germanes. La meva àvia tenia molt bon caràcter, però aquí es posava molt nerviosa. Que no correu, que trontolla la verge! Nosaltres dèiem, miracle, miracle! Aquestes verges tothom havien vingut. Escolti, nosaltres, a veure, en el món, a l'altra cadena, Helena, està la Brené Esteve, la Demlecci Vinera, escopint-se la cara. I vols dir que nosaltres estem buscant el xer a l'audiència amb Maria Lluïsa Vidal i que estem desconcertant a la gent? Estem desconcertant a la gent i la gent se n'està anant perquè això la gent no ho està entenent. Escolti'm, i jo, que estic posant en risc el meu sou,
que estic posant el meu, sou minso, per ser, aprofito per dir, però l'estic posant en risc, però no només el meu, sinó el de tota aquesta gent, perquè si això no fa audiència, anireu tots al carrer, tots al darrere carrer, que estem tots els tres davant del carrer. Maria Lluïsa Vidal, qui és Maria Lluïsa Vidal? Vull dir que sóc una persona així, jo sóc una persona, es vol dir que sóc, bueno, el meu prestigi, jo per qui m'ha demanat a mi deixar de fer les bones maneres, comprens? Que m'havia donat glòria, prestigi, les millors taules als restaurants, tenia descompte en les botigues del Passeig de Gràcia. Escolti, a mi totes les editorials del país m'estan trucant perquè jo fes un llibre de la cosa de les bones maneres i dic que no. Escolti, els d'Òmnium Cultural, a mi com a famoset de merda que jo sóc, que estic posant en risc la meva carrera, de merda també, però l'estic posant en risc per comentar aquest quadre, a mi els d'Òmnium Cultural em trucaven l'11 de setembre perquè n'és la fila zero de la manifestació de l'11 de setembre, que no he entès mai que carai era, no hi anava perquè no entenc que un de la desfilada tingui una fila zero. Jo estic posant en risc tot això. Què està passant? Però aquí no hi ha un director que dirigeixi aquest programa. Maria aquí no hi ha Lluïsa Vidal, a veure una sisplau, cosa et vaig pots... a dir. Què carai està passant? El caçador on està? Escolta, l'Andreu Buenafuente, que és el productor del Terra Calfó, també aquí suca. Aquest senyor està acostumat a un tipus de vida, a un tipus de vida. Està a punt de perdre-ho tots tot per comentar aquesta cosa de mestresses de casa. Què passa? Què passa? Doncs que ja n'hi ha prou. Escolti, ja n'hi ha prou. Estem a punt de fer justícia. Justícia artística. Senyors i senyors, acaba d'arribar el moment de Lluïsa Vidal. De Lluïsa Vidal. Doncs atenció, arrisquem-ho tot i junts, i explica'ns d'una vegada ja, sisplau. Et vaig a dir una cosa, no només ens arrisquem nosaltres tots els càmeres i jo mateix la meva carrera, sinó també tu. Home, els teus hiverns de Puigcerdà, els teus estius a cada que has tocat la guitarra amb el Puig del Món, tot està en risc pel que estem a punt de fer. Comentar el quadre d'una pintora que no és famosa, quadre que no és famós i que vostès no havien vist en la seva vida. Escolta, però què t'ha passat aquesta setmana? Estàs molt exaltat. Bueno, tranquil, una mica de... tranquil. A veure, sisplau. A veure, què m'havies preguntat? A veure, beu aigua, beu una mica d'aigua i... No la necessito. Relax... No? No la necessito. Val, doncs relaxa't. Per he parlar... deixat de veure, a més a més. Sisplau. A veure, ara... Tu vols saber qui és Lluïsa Vidal? No, un moment, sisplau, és que els espectadors tenen, ja han creat, has creat una expectació. Lluïsa Vidal. Volen saber qui és aquesta dona. A veure, mira, Lluïsa Vidal és una pintora que és, la, això ho diré molt lent perquè vostè ho entengui, la segona dona que el Museu Nacional d'Art de Catalunya, Nacional d'Art de Catalunya, doncs li dedica una retrospectiva. El Museu Nacional d'Art de Catalunya es va fundar, es va començar a fundar, el 1934, ja estem al 2016. I aquesta és la segona dona a la que dedica una exposició. Ole! Tela marinera! I ole, ja era hora, això per començar. Sí. Després, una pintora que es diu, que és d'aquelles que en diem dels segons modernistes. Són els modernistes, són els que venen després de Rossinyol, de Casas, que eren d'una generació anterior, més grans, i doncs, són, per exemple, aquesta, la Lluïsa Vidal, el Gili Roig, el Pitxot, el Gossé, el Mir, etc etc. Els segons modernistes. I de fet, aquesta senyora ha arribat fins a nosaltres perquè, en el fons, formava part d'una família benestant, que això, escolta, sempre va molt bé, sempre va molt bé. Doncs de la seva mare, una senyora que es deia Mercè Puig i Buscó, Buscó dels de Vic de tota la vida, que era una senyora que era melòmona, a més, i que volia que totes les seves filles, que en tenia 10, que en tenia 10, 10 filles i dos fills, aquella dona no va parar, no va parar, doncs, que a més els va tenir tots amb 18 anys. Es va passar tota la vida embarassada? Tota la vida, amb 18 anys va tenir 12 fills, jo no vull ni imaginar-m'ho. Bueno, el cas és que aquesta dona, que era melòmona, mira, volia que les seves filles tiressin endavant, i la, totes estudiaven música. Hi ha una cosa anecdòtica, que una, el professor de música de les nenes Vidal era Pau Casal. Amb 19 anys, Pau Casal entra a casa d'aquesta senyora a aprendre a tal. I una de les filles, la típica cosa que t'acabes enamorant del professor de piano. Això aquí no li ha passat, aquí no li ha passat. Del professor de piano, de la, del monitor d'esquí, tot aquest tipus de coses. Bueno, el cas és que el, aquesta era la mare, i la mare es va casar, i el pare va fer un upgrade social casant-se amb aquesta dona, que era de bona família, era un tal Francesc Vidal Gebellí, que és un nom que vostès haurien de retenir perquè és el moblista modernista més important de la història de Catalunya i d'Europa. D'Europa, d'Europa. Aquest senyor col·laborava en un taller que tenia a casa amb els Mar Riera, amb l'Omar Gaspar, amb el Rigal, que era el vitraller. Vull dir que aquell senyor estava tot l'art aquesta, Lluïsa Vidal, el tenia per casa, o sigui, el tenia per casa. Però, bueno, aquest, el pare d'aquesta noia era el moblista. Per exemple, el bressol d'Alfons XIII, qui el va fer? Doncs el pare, el pare de la Lluïsa Vidal. Vidal. Un tipus de moble que hi ha al monument de Colom. Del Palau Vidal. El Palau Güell o els mobles de Gaudí que encarregava, els encarregaven a Cal Vidal. El Gaudí deia, els senyors de Barcelona han après a seure's gràcies a les cadires del Vidal. Bueno, llavors aquest senyor té molt de mèrit. Aquests pares d'aquesta noia tenien molt de mèrit. Perquè, clar, tu tens 12 fills, els meus pares en tenen 4, i ja va tot manga por hombro, tota la vida, que eren tipus salvatges. Aquests en tenien 12. I d'aquests 12,
va saber reconèixer el pare i la mare el talent pictòric d'aquesta nena. Del Lluís de Vidal. Que també et dic una cosa, que és una cosa fonamental. Si vostè veu que el seu fill té talent, se l'ha de promocionar, nena o nena, se l'ha de promocionar. Després també hi ha els pares, que el seu fill és un paquet jugant a tenis i promocionen que juga a tenis, la nena ho està passant fatal. Escolti, a veure si ens aclarim. Apuntem bé. Apuntem bé, apuntem bé. Bueno, van descobrir que aquesta nena tenia talent i cosa flipant i raríssima, li promocionen el talent i l'envien al 1900, quan hi havia un 80% d'analfabetisme en les dones, o sigui, el 80% de les dones del planeta Terra no sabien llegir ni escriure, però aquesta noia l'agafen i se l'enduen a París a estudiar, la passen per Madrid, de París a Londres, sola, sola. És una cosa que és raríssima, és una cosa flipant. El pare va acabar torrat, també t'ho dic, que el Vidal va acabar torrat, a tope, perquè, clar, 12 criatures, tot el lío, va acabar torrat. Però, bueno, aquesta noia la van promocionar, que és una cosa fonamental, perquè la gent va desprendre que això l'art surt de la boina, diguéssim, i amb ella, i s'ha d'estudiar, i ella va aconseguir estudiar gràcies als pares. Et dic una cosa, per què la família bona estan? Perquè si tu ets home i ets pobre, tens possibilitats de sortir-te'n. Però dona i pobra? Però dona i pobra no. Mira, David Hockney, per exemple, que és aquest pintor pop, és de la més profunda Anglaterra, de l'Anglaterra més pobra, que seran pobres, però van néixer pobres i moriran pobres els pares de David Hockney. Bueno, no moriran pobres perquè suposo que els va deixar una mica de lliures esterlines. Però David Hockney va acabar funcionant, diguéssim, gràcies a que era home, diguéssim. Però si hagués estat dona, efectivament, el que dèiem. Dius de tota manera que va ser una dona excepcional, però que en realitat no ho va ser tant. Bueno, va ser una dona que no va ser excepcional des del punt de vista de dona, des del punt de vista absolut de dona, perquè vostès comprendran que les dones artistes han tingut històricament els mateixos problemes que han tingut les dones astronautes, les dones presentadores de tele, les dones anestesistes, les dones de pageses, la dona mestra, diguéssim. O sigui, unes pringades integrals, en línies generals. Recordem que el sufragi universal a Espanya és del 31. Més el parèntesi de tal. Vull dir que això és la pena llimera. Però, en canvi, és excepcional per diverses raons. La primera, perquè ha arribat fins a nosaltres. Perquè, esclar, com que tot això de la cultura ho gestionen mascles, la de nyaps mascles, que nosaltres culturalment ens hem hagut de tragar... Era molt fàcil que hagués quedat pel camí. Que hagués quedat pel camí, perquè, clar, com que els tios ho fan entre ells, de la bodega dels museus puja a l'esquadra dels tios. I això és així, i això és així. En canvi, hi ha hagut dones que han insistit, la Consol Oltra, per exemple, que és la comissària d'aquesta exposició, entre d'altres, que han insistit en que Lluïsa Vidal era, efectivament, una bona pintora. Per tant, arriba fins a nosaltres. Tot el que estem veient a través de la pantalla. Clar, tot això és la veritat de Lluïsa Vidal, escolti. Després, una altra cosa que és excepcional de Lluïsa Vidal és que ella es va guanyar la vida pintant, que això és fonamental. Es va guanyar la vida pintant. En aquella època. En aquella època, perquè pensi que, home, les dones ja podien pintar. Mentre fessin moneries, fos una cosa de hobby, fos amateur i tal. Ella no. Ella es va guanyar la vida. Tenia una escola de pintura, era il·lustrada per Familiar i per altres publicacions de l'època importantíssimes, li encarregaven retrats a la burguesia catalana, etcètera. O sigui, es va guanyar la vida perfectíssimament. Per tant, és una dona que és excepcional i una artista, a més, ambiciosa i que ho volia ser. Però dius que en alguna ocasió, alguna de la seva obra o algun quadre s'ha atribuït que, o semblava que podia haver estat de Rossinyol. Bueno, a veure, aquí ha passat una cosa que és fonamental que vostès entenguin, és que hi ha obres de Lluïsa Vidal, o sigui, tu a la millor ara tens una amiga, no dic tu, vostè, l'altra, la més enllà, que dius, mira, i farden que tenen un Rossinyol a casa. Bueno, doncs hi ha molts Rossinyols, home, no diré molts, no diré molts, perquè no vull alterar els catàlegs, però esborraven el nom de Lluïsa Vidal i posaven Santiago Rossinyol. Per què? Perquè així el quadre revaloritzava. Perquè és evident que un quadre pintat per un home sempre ha estat molt més car i ha cotitzat molt més que un quadre pintat per una dona. És que el Lluïsa Vidal, si hagués estat Lluís Vidal, seria una pintura per la qualitat. Seria un Rossinyol. Seria un Rossinyol, seria rica, hauria estat famosa, rica, i tothom la sabria, l'estudiaria a la universitat, diguéssim. Això és una cosa obsessiva, tal qual. Aleshores, ha passat això, que se'ls aparta pel simple fet d'estar de ser feta per una dona, una obra ja ha estat desvaloritzada. Però és que, a més, encara que reconeguessin, històricament es reconeix, per exemple, que hi ha, ostres, aquest és un bodegó, per exemple, o allò del segle XVIII, aquelles làmines biològiques, diguéssim. Què seria del segle XVIII sense la làmina biològica, de flors, de plantes, d'animals? Pintades normalment per dones, perquè, esclar, les dones, per condició social, no podien anar al desert a pintar la batalla a Trafalgar. Bé, el desert a pintar la batalla a Trafalgar sembla una mica raro, però ja m'entens, diguéssim, no? No, les dones no estaven com per pintar, no se les deixava pintar el rei, diguéssim. No podien pintar nusos, perquè estava prohibit, diguéssim, etcètera, etcètera. Per tant, les dones han pintat, però jo què sé, millor bodegons, han pintat la cosa aquesta de les làmines que et dic de botànica del segle XVIII, han pintat escenes domèstiques o del que tenien a l'entorn, que és el cas de Lluïsa Vidal, per exemple, per les condicions socials. Mestresses de casa. Mestresses de casa, etcètera, etcètera. Bé, llavors, què fan? Què fa la història mascle? Aquest m'agrada molt. La història mascle fa, diu, escoltin, com que això ho ha pintat una dona,
primer malament per ser dona, però després els bodegons seran gènere menor. Llavors tenim que les grans obres èpiques de guerra, de reis, l'imperi, etc. Això és el gènere han dit un lloc a platea, sí, sí, sí. I les altres estan, no, diguéssim, al galliner. Això és una cosa que ha passat sistemàticament. Sí. Escolta, a més afegeixes que no s'ha de ser optimista. No, que no s'ha de ser optimista perquè la gent de sobte, és, en qüestions d'aquesta... Vostè, aquí el que ha passat una cosa que te la vaig a dir, diguéssim, immediatament, és que la gent ha estat optimista, llavors tu et poses en plan optimista i dius, ui, que bé, ja esteu optimista, tot això de la cosa de la dona, de la cosa de la dona... No, home, però si l'altre dia estava a un dinar, no, si a mi no m'ha passat mai res, maca, és que no cal que et passi res, diguéssim. S'ha d'estar atenta. L'optimista no pot ser perquè la gent és optimista i agafen i se'n van a prendre unes canyes. Amb l'optimisme la gent només arriba fins al bar a prendre unes canyes. No, maca, no! S'ha d'estar una mica cabrejada. La manifestació. S'ha d'estar una mica cabrejada constantment perquè la història s'ha estat escrivint des d'un punt de vista, la història de l'art, i la política, i la social, i el jacatà. El que passa que les noves generacions d'historiadors el que estan fent és introduir nous noms i noves perspectives que el que faran és canviar la història. Et vaig a dir una cosa en plan exclusivíssima! Tota la història que vostès saben del món és mentida! Tota! Perquè falten molts elements que ara els estem col·locant. Ole! Ole, que avui escolta una cosa, però què has berenat? Mira, no he berenat res, que per cert, sortiré d'aquí i me n'aniré a berenar. Molt bé, i què t'agrada berenar? Tant pitxitxi. Jo, escudella! Bueno, escolta'm una cosa, a veure un moment. Això de l'escudella i el pa amb tomàquet. Escudella. Si tu tens gana, si tu tens... Imagina que vostès porten 3 dies sense menjar, i tens molt de fred, i estàs molt massacrat i matxacat, i a tu de sobte et diuen pa amb tomàquet o escudella. Escudella, maca, escudella. Primer escudella i el pa amb tomàquet ja vindrà, però bueno, que això, els catalans estem torrats, ja, de veritat. Doncs escolta, que sàpigues que estan mutant, estan mutant. De quina manera és que el cocido, és una varietat de l'escudella. És una imitació de l'escudella. Clar, és la versió madrilenya. És que et vaig dir una cosa. Entre pa amb tomàquet, tots els catalans, que no perdem la perspectiva, que amb això de la catalanitat, entre pa amb tomàquet o filete Wellington, entre pa amb tomàquet i una miqueteta de caviar, caviar, entre pa amb tomàquet i xarel número 5, Helena, per però, favor. Però escolta una cosa, què m'estàs dient del pa amb tomàquet? Però si és que és una exquisitesa, si l'estan copiant a tot arreu, si és que ha traspassat les nostres fronteres. Bueno, ara no discutirem tu i jo sobre el pa amb tomàquet i l'escudella, perquè a més, perdó, a veure, teatre Goya. Ah, és que... Art! Home, està... Pere Arquilluer, Francesc Orella i Lluís Villanueva, quin repartiment. Repartiment. Jo hauria dit quin repertori, veus? Per això tu ets presentadora, perquè saps dir les coses bé. Per cert, clar, un quadre blanc, eh? Aquí l'obra va de que discuteixen amb un quadre blanc. Un quadre blanc. I llavors nosaltres, com que s'estrena arran, que sempre estem al filo de la notícia, això servei públic, escolti, jo no puc més, arran que aquests tres personatges comenten un quadre blanc, nosaltres la setmana vinent farem blanc, comentarem, de Malevich, un quadre del 1918, crec. És aquest, és blanc sobre blanc. Que és aquell que tanta gent ha dit, però això què és? Això és art? Però és que a més és que no t'enganya, perquè blanc sobre blanc. Blanc sobre blanc, blanc sobre blanc. Fem una publicitat i després ho expliquem. I publicitat, clar que sí. No, la setmana que ve ho expliquem. La setmana que ve... No, que estàs suant, que no pots més. No tu ja te'n podràs anar. Escudella, porta'm una escudella. Tu, porta'm una escudella. Ara tornem i us expliquem tot sobre la festa d'aquest cap de setmana al Club Super 3. Heu de saber. Tela. No, home, no. Us hem promès que us ho explicaríem tot sobre la festa dels súpers. És que sabeu quants anys fa del Club Super 3? Digues, atenció, eh? 25è aniversari, eh? Atenció, que són molts anys, eh? Tenies un anyet, començaves amb el Mic, sí, amb tots els personatges... El Mic encara no, ja sabeu que hi ha noves incorporacions a la família del súper que han anat creixent a mesura que han anat passant els anys. Les dues nenes elfes, el robot Sisko... Tots ells, aquest dissabte, aquest diumenge, necessitaran l'ajuda dels súpers i aniran a la festa. I heu de cridar, atenció, molt fort les paraules, tots junts, i despertar el cor del robot Sisko abans que caigui en mans del senyor Pla i del pou de l'infern.
Com es nota que tens criatures grandetes? Ho estic dient al meu nen, concretament, clar, jo. Com que la tinc d'un any, només conec amb mi, que la resta encara ens hi hem d'anar adaptant. A banda d'això, recordeu que podreu gaudir de 150 activitats, 50 espectacles per tota la família. Veureu el Mic, els SP3, el Rat Rang, el Dani Jiménez, els presentadors del Fish and Chips, tots ells estaran allà. I tot això serà a l'Estadi Olímpic, però clar, és que primer hi hem d'arribar. I tu, Espartac, a veure, tu que vas en altres èpoques, quan ja, diguem, que ja no veies el Club Super 3 o que... Vaig anar fent gret d'època. Vas anar fent gret. Vas ser home del trànsit, a veure com... Ara em fas fer mi... Una miqueta, fes una miqueta de recorregut. Em falta l'AP7 i la B23, però es pot intentar. Si aneu a la festa dels Supers i aneu a peu, recomana, i és molt fàcil, agafar les escales mecàniques i cap amunt. Així de senzill. Si aneu en transport públic, hi ha el metro, l'autobús, els ferrocarrils de la Generalitat o Renfe. Heu de baixar a la parada de Plaça Espanya i allà agafar les llançadores, que són gratuïtes, que us porten fins precisament a aquesta festa. Hi ha una altra opció, la menys recomanable, que seria agafar el cotxe privat. Deixeu-lo al pàrquing de Montjuïc o a l'aparcament de Fira de Barcelona, Gran Via 2, de la Zona Franca. Té un cost de 5 euros. Des d'allà també hi ha llançadores que us portaran fins a la festa. La festa als Supers, aquest cap de setmana. I nosaltres, a partir de dilluns, a Cardona. A Cardona, exactament. Envieu-nos fotografies tv3.cat/divendres. Horitzontals, les fotografies, no verticals. Te'n recordes la foto que m'has fet aquest migdia, que era vertical? Ja sé per què m'ho estàs dient. És que abans m'ha gravat un vídeo per una bona amiga, i llavors li estava recordant jo si me l'havia fet apaisat o vertical. Sempre. Sí, això és molt important de recordar-ho, sobretot pel que ens envien els espectadors. Que serem a Cardona, això és el més important, i l'Helena aquí. Aquí, a partir de 4 o 5 de la tarda. Que passeu molt bon cap de setmana. Bon cap de setmana, que vagi molt bé. Adéu-siau. Un estat mental mig estrambòtic, cosmic lluny.